hem titulat El partit ajuda a Europa. En matèria de fiscalitat sabem que hi ha moltes de les competències fiscals que no depenen directament d'ens municipals, ni autonòmics, ni estatals, sinó que és de l'àrea Europa. La Susana Ruiz, que és la responsable de Justícia Fiscal i del Oxfam. Gràcies. La Susana Ruiz dinamitzarà la taula amb interessantíssimes preguntes. Agraïm la concurrència de tots els convidats. S'ha excusat no està representat el Partit Popular i comptàvem, però no han pogut assistir. I hi haurà un torn obert de preguntes tant a mig debat com al final de tots. Així que us animem a que utilitzeu el torn obert de preguntes. Gràcies. Buenos días a todos y a todas. Buenos días. Siento no poder hablar en catalán, pero espero que funcione. Hola. ¿Ya? Pues buenos días de nuevo, que nunca está de más, a todas y a todos. Y lo mismo, que siento no poder hablar en catalán, pero espero que esto no impida que tengamos un debate animado. En el tramo anterior, Xavier Antich hablaba justamente, me gustaba mucho cómo planteaba que ese problema ético tan importante de pasar de las palabras a los hechos. Hoy vamos a tener una mesa en la que vamos a escuchar muchas palabras, esperamos muchas palabras importantes, pero lo que nos interesa es que estas palabras de estos representantes se conviertan en hechos en los próximos espacios políticos en los que ellos tendrán la capacidad de conseguir que las cosas cambien, que es al final lo que nos interesa a todos como ciudadanos. Tenemos una mesa en la que está Josep Manuel Suárez, del representante del PDeCAT también, responsable del ámbito de relaciones internacionales del… Uy, perdón, allí sí estaba, perdón. No hay ningún problema. Josep, en otro extremo, como decía, representante de Relaciones Internacionales del PDeCAT, José María Cano, ahora sí, de diputado del Parlament de Catalunya por Ciudadanos, Jordi Castellana, que viene por Esquerra, regidor del Instituto de las Corts, y Ernest Urtasun, representante de Catalunya en Común para las elecciones europeas, candidato. Y nos falta Javi López, que era como representante, como candidato también del PSC a las elecciones europeas. Así que tenemos una mesa con muchos representantes de los distintos partidos, algunos ya con experiencia directa en el ámbito europeo, pero todos con una capacidad de contribuir a este debate. ¿Por qué hablamos de Europa más allá del hecho de que haya elecciones ahora en mayo? Porque, aunque muchas veces no nos damos cuenta, la mayor parte de la gran mayoría de las decisiones políticas en temas económicos o fiscales que llegan a nuestra agenda, que están luego en el debate político, vienen influidas de alguna forma por lo que ocurre en el ámbito europeo. Y Europa es complicada de entender, es un triángulo de equilibrios entre el Parlamento, la Comisión y el Consejo, en el que tiene un peso muy importante el Parlamento, pero también hay unos equilibrios que construir con las decisiones de los políticos, de los gobiernos en ese espacio. Así que la agenda de Bruselas se juega aquí también y se juega mucho en la representación directa de los distintos parlamentarios que estarán allí representándonos. Los temas de justicia fiscal han tenido un peso muy importante en estos últimos años gracias al Parlamento Europeo, en particular a las iniciativas que desde allí se han ido levantando. Ha sido un gran impulsor en estos temas y han conseguido que vayan avanzando, en algunos casos incluso más allá de lo que se podía esperar, aunque siempre es lento el avance en políticas fiscales. Vamos a empezar organizando este debate en torno a 3 bloques y al final de cada uno de estos bloques os daremos paso para que podáis hacer preguntas y podáis también interpelarles sobre algunos de los temas que no han quedado claros. Javi, bienvenido a esta mesa de debate que ha arrancado justo ahora. Perdón, es verdad. Uf, qué fatal hoy.
Se me olvida el protocolo. Vamos a empezar, antes de darles la palabra a ellos, con un vídeo para que veáis también cómo se habla de fiscalidad. Igual muchos de vosotros lo habéis visto. Es un vídeo que salía del Foro Económico de Davos, que tenía lugar hace poquito en Suiza, en el que participaban muchos grandes dirigentes económicos, pero también algunos activistas inesperados que han recolocado la importancia del tema fiscal en lo que debería ser el centro del debate político allí. A ver si consigo. My first time at Davos, and I find it quite a bewildering experience, to be honest. I mean, 1,500 private jets have flown in here to hear Sir David Attenborough speak about, how we're wrecking the planet. And I mean, I hear people talk in the language of participation and justice and equality and transparency. But then, I mean, almost no one raises the real issue of tax avoidance, right? And of the rich just not paying their fair share. I mean, it feels like I'm at a firefighters conference and no one's allowed to speak about water, right? there was only one panel, actually. Well, we've had two. You're the second of our panelists. There was only one panel. Let's go there. One panel hidden away in the media center that was actually about tax avoidance. Yeah. I was one of the 15 participants. So something needs to change here. I mean, 10 years ago, the World Economic Forum asked the question, what must industry do to prevent a broad social backlash? The answer is very simple. Just stop talking about philanthropy and start talking about taxes. Taxes. We need to... I mean, just 2 days ago, there was a billionaire in here, what's his name? Michael Dell. And he asked the question like, name me one country where a top marginal tax rate of 70% has actually worked. And, I'm a historian. The United States, that's where it has actually worked. In the 1950s, during Republican President Eisenhower, the war veteran, the top marginal tax rate in the US was 91% for people like Michael Dell. The top estate tax for people like Michael Dell was more than 70%. I mean, this is not rocket science. I mean, we can talk for a very long time about all these stupid philanthropy schemes. We can invite Bono once more, but come on, we got to be talking about taxes. Yeah, exactly. That's it, taxes, taxes, taxes. All the rest is bullshit, in my opinion. Thank you. La verdad es que es muy explícito, muy claro y además lo expresa muy bien. A nosotros no se nos había olvidado, justamente por eso estamos todas aquí hoy y sí queríamos que este fuera el tema central de un debate que tiene mucho que ver con la construcción de la justicia social. No hay justicia social sin justicia fiscal. A ver si me he olvidado algo más. Y esto está en el planteamiento, en el fundamento del trabajo que ha hecho la plataforma desde el principio. Uno de los temas principales que desde la plataforma se ha estado trabajando y se ha estado levantando también para construir un entendimiento de lo que realmente es, de la importancia que tiene, pero también de las posibles soluciones y que tiene mucho que ver con los movimientos que están pasando en Europa, tiene que ver con la identificación de los paraísos fiscales y las listas negras de paraísos fiscales. ¿Por qué nos interesan las listas negras de paraísos fiscales? Si antes hablábamos de estas iniciativas como las zonas libres de paraísos fiscales, para poder poner sanciones, para poder limitar prácticas, para poder denunciar abusos, necesitamos conocer esos paraísos fiscales, ponerles cara. En estos momentos, ninguno de los que esos estudiantes de forma espontánea ponían en esas imágenes antes, ninguno de esos paraísos fiscales aparecen en ninguna de las listas internacionales. Tenemos un problema con la definición de los paraísos fiscales, lo que nosotros entendemos como un paraíso fiscal, lo que las instituciones hacen. La Unión Europea decidió tomar la iniciativa y construir una lista negra de paraísos fiscales. ¿Por qué? Porque hasta ahora todo el trabajo que habían hecho las instituciones se basaba sobre un error fundamental, es entender que un paraíso fiscal tiene que ver solamente con la transparencia o con la falta de transparencia, con la opacidad. Y es verdad, es un problema fundamental. Pero tiene que haber muchas más cosas. Es decir, pongámoslo claro, Irlanda es muy transparente, pero tiene prácticas muy agresivas desde nuestro punto de vista. Entonces, necesitamos entender el funcionamiento de los paraísos fiscales desde otra dimensión que no sea solamente la transparencia. Es lo que ha hecho que las listas internacionales estén solo vacías, solo hay un país, que es Trinidad y Tobago, o que las listas españolas se hayan ido vaciando porque también se basan solamente en el criterio de la transparencia.
Entonces, la Unión Europea lanza un proceso en el que quiere crear una lista con 3 criterios. Uno, el de la transparencia, otro en la participación internacional en los procesos y otro, muy importante, el de fiscalidad justa. ¿Qué criterios los países tienen o qué prácticas, si son realmente de competencia fiscal desleal o si son de prácticas fiscales más justas? Y es revolucionario en parte. Es decir, la Unión Europea empieza a entender que esta idea de agresividad, de prácticas nocivas es importante. Pero el proceso ha ido haciendo que esta idea, que no estaba mal planteada, haya ido perdiendo fuerza. Y ahora tenemos una lista negra en la que solamente hay 5 países, 5 estados, 5 islitas pequeñitas, y ninguno de los sospechosos habituales. Como todo lo que sucede en Europa tiene que ver mucho con la política, la razón de que tengamos solo una lista pequeña es porque si la Unión Europea hubiese sido estricta con la utilización de los criterios que ella misma había estado definiendo, nos hubiésemos encontrado con una lista de más de 60 países. Pero para la Unión Europea, diplomáticamente, políticamente, eso es un problema que no estaba preparada para abordar. Entonces decidió dividir a los países en 2 categorías. Uno, la lista negra, es decir, los países que de verdad o que para la Unión Europea incumplían con los criterios, y otro, una lista gris, es decir, unos países que están en una zona intermedia, que tienen prácticas o que incumplen algunos de esos criterios, pero que se han comprometido con la Unión Europea a decirle, yo en algún momento, en el próximo año, cambiaré todo esto. O sea, no está mal. Es un proceso que impulsa al cambio, impulsa a los países a comprometerse, a Suiza, a las Islas Caimán, a cambiar sus prácticas. La cuestión es, ¿qué legitimidad tiene la Unión Europea para imponer esos cambios y si de verdad estos cambios están sucediendo? Ahora tenemos una lista negra de 5 países, una lista gris de 63 países que se han comprometido a más de 100 reformas. Podría ser el movimiento más grande que hay de cambios políticos contra la evasión fiscal en la creación o en la identificación de los paraísos fiscales. Pero es realmente así. En pocas semanas, el ECOFIN, el Consejo de Ministros de Finanzas, de Economía y Finanzas de la Unión Europea, va a revisar esta lista y nos va a decir dónde queda. Lo que vamos a preguntarles hoy a todos los que estamos aquí alrededor de la mesa es cómo entienden este proceso, si creen que los mecanismos que la Unión Europea ha planteado, estas listas negras, listas grises, es el camino adecuado, si los criterios son buenos para identificar realmente, para que tengamos, como intuitivamente identificaban algunos de estos estudiantes, cuáles son, les pongamos cara a esos paraísos fiscales y si es así, si les podemos poner luego sanciones. Y cuál es su idea de cuál debería de ser el papel del Parlamento Europeo en todo este proceso. Ernest, ¿te arrancas? Vamos a intentar hacer bloques de media hora así para que nos dé tiempo al debate, así que intentar ser directos i breus, así que us cuesta. No, intentaré. Gràcies, Susana. Bé, com que som molts i que crec que tenim 3 blocs, intentaré ser telegràfic. Aviam, llista negra europea de paraïsos fiscals, jo crec que és una bona notícia que existeixi i s'hagi posat en marxa. Després entraré en per què no funciona o quines són les seves deficiències. Però és una bona notícia el fet de que la Unió Europea tingui una llista negra de paraïsos fiscals, amb la qual, que bàsicament el mecanisme funciona, en què la Unió Europea analitza els sistemes tributaris de determinades jurisdiccions, si no compleix determinats criteris li demana canvis i si aquests canvis no es produeixen, la Unió Europea introdueix sancions. Jo crec que aquest és un bon exercici. Primer és un bon exercici que existeixi a escala de la Unió Europea. Per què? Perquè el problema de les llistes nacionals que existien abans no funcionava cap d'elles, entre altres coses perquè no estaven fetes amb criteris estrictament tècnics, sinó que seguien en funció dels interessos que en aquell moment el país tenia de relació amb un altre estat. Un cas molt il·lustratiu és el tema de la llista espanyola i Panamà, quan en el seu dia el govern Zapatero retira de la llista negra espanyola a Panamà perquè Sacir estava concursant en l'ampliació del canal i això Panamà ho va posar com a condició. Això era el tipus de coses que passaven d'excessiva politització de les llistes nacionals. Això no vol dir que l'europea no estigui polititzada perquè també tenim problemes amb això. Però, diguem-ne, l'existència de la llista a escala europea és una bona notícia. Quin problema hi ha?
El problema ja, d'entrada, són els criteris a partir dels quals, que els explicava la Susana, s'analitzen aquestes jurisdiccions. Bàsicament són 3 criteris, els convenis de transparència de la OCDE, els convenis del BEPS, els convenis que impulsen que no s'erosioni la base imponible de l'impost de societats, i un criteri molt eteri que es diu de fiscalitat justa en general, que ara m'hi referiré. A mi aquests criteris em semblen bé. El problema és com s'apliquen. I si agafem, per exemple, la qüestió del criteri de transparència fiscal, ja d'entrada es permet que dels 3 convenis que un ha de tenir ratificats, si en tens 2 ratificats, ja compleixes el criteri, en canvi que el tercer no el tinguis. Això per què està fet? Doncs perquè Estats Units, un dels 3, no el té ratificat i no es volia incloure Estats Units en la llista negra de paradisos fiscals, encara que hi ha estats dels Estats Units, com Delaware, que actuen com a autèntics paradisos fiscals. Per tant, aquest criteri està mal aplicat i està polititzat a escala de la Unió Europea. Segon criteri, fiscalitat justa. Clar, què vol dir fiscalitat justa? Clar, per nosaltres, fiscalitat justa vol dir que tu no tinguis un règim tributari excessivament agressiu. És a dir, Irlanda, que té el tipus nominal de societats al 12, o, encara pitjor, jurisdiccions que apliquen tipus nominals del 0,01, per exemple, que existeixen, això no són règims de fiscalitat justa, però en canvi no se t'aplica aquest criteri si tu tens un tipus nominal baixíssim. Això evidentment és així perquè la pròpia Unió Europea té molts estats que si nosaltres poséssim en aquest criteri que un règim de fiscalitat extremadament justa, llavors tu no compleixes amb el criteri de fiscalitat justa, entraria entre la llista. Que aquest és un dels altres problemes que li critiquem a la llista, que és que la Unió Europea té paraïsos fiscals dintre de la Unió Europea i, en canvi, les jurisdiccions interiors no s'analitzen, només s'analitzen les exteriors. I aquest també és l'altre problema d'aplicació de la llista. Per tant, hi ha un problema d'aplicació de criteris. Després hi ha un problema de transparència. Nosaltres al Parlament Europeu tenim constituïda una comissió parlamentària específica que seguim aquestes coses, que es diu Taxe 3. No tenim accés als compromisos per escrit que determinats estats membres fan a la Comissió Europea, no a la Comissió Europea, una cosa que es diu Contact Group de fiscalitat, que és el que treballa aquesta cosa. Aquest grup fa peticions a les jurisdiccions responen per escrit amb els seus compromisos. No tenim accés a la informació en plena transparència, només en alguns casos s'han publicat algunes, però no totes, dels criteris i de les respostes que s'arriben. Per tant, tenim també un problema greu de transparència. I finalment, tenim un tercer problema greu, que aquest és molt important, que és el tema de les sancions. Què passa quan un estat està a la llista negra? Llavors, clar, fins ara hi ha tota una sèrie de mesures fiscals que només són recomanacions i coses realment legals estan tan limitades com que, per exemple, si tu estàs a la llista negra, el Banc Europeu d'Inversions no farà inversions en el teu país. Això és una sanció extremadament limitada, que a més el BEI, us podeu imaginar, la seva activitat en una isla caribenya, el seu volum d'activitat és pràcticament nul, diguem-ne. I per tant, el que nosaltres estem dient és que aquesta llista, per ser creïble, ha de venir acompanyada de sancions que siguin creïbles. Sancions que poden arribar fins a imposar un impost a les transaccions financeres en un determinat país si està a la llista negra, coses que serien mesures efectives. Per tant, tenim un problema amb el règim de sancions que van aplicats en aquesta llista negra. I per tant, quin és el resultat de tot això? I concloc per no allargar-me perquè són molts. Que vam començar a analitzar 90 jurisdiccions i actualment, entre que hem polititzat els criteris i que no hi ha sancions i que no s'és massa transparent tampoc amb quina és les respostes que donen alguns països, actualment la llista negra té 5 països només, que són 5 jurisdiccions molt menors. I per tant, si em permeteu concloure quina és la meva avaluació de la llista, crec que és un molt bon instrument i molt necessari, però està mal aplicat. I probablement crec que en aquest mandat hem aconseguit tenir l'instrument, en el proper mandat necessitarem aplicar-lo bé, que ara no l'estem aplicant bé. Gracias, Ernest. José María, ¿coincidís vosotros también en esta identificación de los criterios, pero un problema en cómo se aplican? ¿O creéis que hay otras medidas que deberían de tomarse o que esta lista al final no debería de estar produciéndose en la Unión Europea? ¿Cómo lo valoráis vosotros? Evidentemente coincido con el compañero en que es un buen sistema si se aplica bien.
Lo que pasa es que hay que clarificar cuáles son esos criterios a la hora de aplicarlos y sobre todo también a la hora de hacer los seguimientos oportunos. Es decir, los países, hablábamos de que había una lista negra donde hay 5 países y después hay una lista gris, aquellos países que se han comprometido a establecer una serie de reformas para en definitiva mejorar esa transparencia, ¿no? A la hora de que donde está el fraude y de lo que se aprovechan los casos de corrupción o de delitos económicos es precisamente de esa opacidad, ¿no? De ese blindaje que tienen los sistemas bancarios para no dar información y que no se puede hacer un seguimiento de esas transacciones económicas, ¿no? Y ahí es donde la comunidad económica la Unión Europea tiene que actuar. Entonces hay que clarificar los criterios y también hacer un seguimiento de qué reformas se están llevando a cabo por parte de esos países que se han comprometido a hacer reformas, porque en definitiva lo que lidera Europa es la capacidad de tener un mercado comercial de 500 millones de habitantes, que es el atractivo, ¿no? Y la fuerza de lideraje que tiene para establecer unos cambios. Yo creo que Europa lo que tiene es que defender ciertos valores y esos valores, entre ellos está la justicia y la igualdad, y pasa porque no haya este tipo de elementos o este tipo de instrumentos que lo que permite es, en definitiva, evadir impuestos. Y esa lucha y precisamente esa evasión de impuestos es lo que no permite tener los recursos necesarios para garantizar el modelo de bienestar europeo, que en definitiva es uno de los objetivos de justicia que nosotros defendemos. Por lo tanto, clarificar esos criterios, pero también el seguimiento de esas reformas y, por otra parte, cuáles son los resultados de esas listas y de aplicar esas sanciones, como decía el compañero, son insuficientes, y qué resultados se obtiene y qué recaudación se obtiene a través de esas mejoras, ¿no? Por lo tanto, coincido con él en que el sistema es bueno, pero requiere clarificar y también un seguimiento por parte de la Unión Europea de que se están cumpliendo esos objetivos, y olvidarnos también de lo que comentaba el compañero, de esa politización, de ese uso partidista que hacen los países que en un momento dado tienen intereses económicos en un determinado país e intentan pues que ese país no esté dentro de la lista, intentando que esos negocios tiren adelante, ¿no? Por lo tanto, ese sería el resumen. Olvidarnos de la politización sería un objetivo muy importante. Para eso, igual, quizás el papel del Parlamento Europeo también en que participe de una forma más activa, teniendo acceso a la información, ayudaría para vigilar la aplicación de esos criterios. Jordi, ¿tú coincides con esa visión? Sí, totalment. De fet, bueno, en primer lloc, excusar el Jordi Soler, eurodiputat, que just en aquests moments estem presentant la llista europea a la coalició amb el Bloque Nacionalista Galego i amb BH Bildu, i, per tant, just ara mateix està en aquest acte de presentació de candidatura. Per tant, intentaré suplir-lo amb el màxim, intentaré dir les coses el màxim interessants possibles. Jo crec que s'ha apuntat el punt clau, i és la governança de la Unió Europea. La Unió Europea, sé que tots en som plenament conscients, no és una unió política, sinó que és una unió de mercat, és una unió que és un club d'estats, i per tant sempre acabem, per molt que el Parlament Europeu iniciï iniciatives molt interessants, com per exemple a nivell de paradisos fiscals, amb aquestes llistes negres i amb tot el que s'ha comentat, doncs al final acabem topant amb el problema de la governança. I de fet hi ha un exemple que em sembla que és molt paradigmàtic i que també és molt evident, que és que una de les persones que es dedicava a fer això quan era ministre o primer ministre del seu país és el president de la Comissió Europea. Per tant, diguéssim que el problema ja ve de base, i hem de ficar bona voluntat, i hem de ficar interès, i hem de, des del Parlament Europeu, intentar impulsar totes les mesures que es puguin, però és evident que aquí hi ha problemes de governança de fons, tant a nivell d'estats com veient qui mana a Europa. I, de fet, volia apuntar només un parell de coses més, per això intentar ser telegràfic i no intentar repetir el que ja s'ha dit, i és que el títol de la xerrada crec que és molt interessant i és molt encertat, que és que el partit es juga a Europa. A nivell de fiscalitat, i de fet ho apuntava i ho parlàvem abans, i perdoneu que faci un punt, el meu és la fiscalitat local, per tant permeteu-me que faci un punt. Quan van treballar des de la plataforma i des d'Intermón Oxfam la iniciativa de zona lliure de paradisos fiscals, és una iniciativa que s'han presentat a molts ajuntaments, que l'Ajuntament de Barcelona també vam treballar amb altres grups, també amb el nostre grup i amb el govern municipal, i després el problema és com aplicar en qüestions concretes aquestes iniciatives. I és que el partit es juga a Europa, i al final aquí és on volia anar a parar per la importància d'aquest debat. A nivell de qüestions concretes, per exemple, què es podria fer? Condicionar acords comercials amb tercers a mesures de fiscalitat i
aquestes mesures que garanteixin, perquè fins i tot, si ens ho miréssim des d'un punt de vista liberal, de garantir la competència bona o perfecta entre diferents agents, és que si no juguem les mateixes regles no hi ha competència, per tant és que directament ja el sistema cau de base. I més enllà hi ha temes que també s'han apuntat com l'harmonització a nivell intern de la Unió Europea, la vinculació de la comptabilitat i la fiscalitat, com es fa i quines diferències hi ha, i per tant aquí podríem entrar en molts temes, però per fer així una visió general jo ho deixaria aquí. Muchas gracias, Jordi. La fiscalía se juega en Europa, es verdad, pero desde lo local, desde lo municipal también hay iniciativas que se levantan que demuestran que en todos los espacios de gobierno hay una responsabilidad que se puede estar jugando también y hay que llegar hasta el final de ese nivel de responsabilidad. Josep, ¿cómo lo veis vosotros también? ¿Qué es lo que nos estamos jugando en Europa y cómo las listas negras o listas grises en Europa nos pueden afectar al funcionamiento luego aquí en lo territorial? Bueno, veiem, queda molt clar que això és així, queda molt clar que hem d'aconseguir treballar fort perquè aquestes llistes tinguin una raó de ser, s'han d'aplicar. No pot ser que tinguem aquesta fugida de fons tan impressionant, diguem-ne, cap a paradisos fiscals. Veiem, ara jo diré una coseta en veu baixa, diguem-ne. Jo he estat treballant 10 anys en un banc, director de banc a Londres, vull dir que a City of London. I, evidentment, allà veus moltes coses. I veus com la quantitat d'empreses, diguem-ne, espanyoles i de munt mundial que utilitzen paradisos fiscals per no pagar impostos. Per això que ho sabem, inclús, diguem-ne, veiem, estem parlant, diguem-ne, d'unes llistes, però no oblidem que Londres mateix té les Channel Islands, diguem-ne, que és allà mateix, diguem-ne, i els British Virgin Islands. O sigui, hi ha quantitat de llocs, diguem-ne, que són sota jurisdicció més o menys britànica, que són paradisos fiscals reals, diguem-ne. Clar, aleshores, anem parlant de llistes, però això sabem. Ja sabem, diguem-ne, que els diners marxen a base de bé, i un altre tema que no hem d'oblidar, que és també el que fem, diguem-ne, amb l'economia submergida, i això és a nivell de cada estat. Resulta que els països, diguem-ne, que tenen més economia submergida són Espanya, Itàlia i Grècia, com sempre, diguem-ne, l'alt Mediterrani. Clar, llavors, si partim d'aquesta premissa, diguem-ne, que tenim un percentatge, em sembla que és, ho tinc apuntat per aquí, diguem-ne, doncs en el cas d'Espanya el 17% del PIB és economia submergida, Grècia el 21%, Itàlia el 19%, però els tècnics d'Hisenda diuen que aquí potser és el 21%. Clar, si tenim ja aquí a nivell d'economia submergida aquí del 21%, per amor de Déu, és que és el frau fiscal en general, no únicament els paradisos, el que ens està portant, diguem-ne, a que realment no hi hagi justícia amb els impostos. L'impost és una justícia, diguem-ne, redistributiva. Hem d'aconseguir que es pagui perquè hi hagi una justícia. Però, clar, si ja partim d'aquesta premissa, dius, bueno, doncs hi ha molta feina a fer. Però, evidentment, hi ha un tema també, que en aquest cas, l'Urtasun, diguem-ne, tinc que felicitar-lo perquè van fer un informe, la Marisa Matías i l'Ernest Urtasun, sobre igualtat de gènere i polítiques fiscals en la Unió. I en el punt, diguem-ne, 32, m'ho he estudiat, vull dir que... Sí. Diu, lamenta que los distintos Estados miembros bloqueen frecuentemente en el seno del Consejo las cuestiones relacionadas con la política fiscal para proteger los paraísos fiscales. Pide, por consiguiente, la abolición del principio de unanimidad. Això és fonamental. Però, clar, tenim tant Alemanya com França com Espanya que estan dient que sí, que hem d'abolir-ho, paradisos fiscals. Però llavors resulta que tens Irlanda, tens Malta, tens Luxemburg, que per això és vida o mort, perquè si això s'elimina ja m'explicaràs, però o juguem tots o estem les cartes. Per tant, penso que ara que hi haurà eleccions i tindrem oportunitat de canviar moltes coses a nivell constitucional, a nivell d'Europa, el principi aquest d'unanimitat s'ha de poder modificar. A més, quan després, diguem-ne, del Tractat de Lisboa, hi havia una possibilitat, aquesta via passarel·la, em sembla que es diu, que realment permet fer coses sense tenir per part dels estats haver de fer referèndums o peticions, diguem-ne, d'aprovació, sinó que és una via més fàcil per poder fer canvis. Per tant, amb aquesta legislatura hi haurà molta feina a fer, però el més important és que s'ha fet un canvi molt important. Per tant, diguem-ne, els que estigueu a Europa a partir d'ara, diguem-ne, a partir de les eleccions, espero, desitjo, diguem-ne, per part del meu partit, evidentment, ho farem, tractar, diguem-ne, de millorar la transparència i actuar perquè les llistes, perquè realment els paradisos fiscals existiran sempre,
però que es puguin vincular, que es puguin buscar la manera de redistribuir d'aquesta justícia equitativa amb el tema fiscal. Gracias. Yo quería venir al tema de la unanimidad al final del debate, pero bueno, quizás lo podemos meter en este bloque. Javi, dos cosas. ¿Hay paraísos fiscales en la Unión Europea? El comisario Moscovici dice que sí, pero no están recogidas en las listas negras ni listas grises. Es decir, la Unión Europea sí les dice a los demás lo que tiene que hacer, pero no pone orden en casa para poder corregir las prácticas desleales que están teniendo algunos de sus propios Estados miembros. ¿Cómo lo veis vosotros y qué es lo que podemos hacer? Y si romper este principio de unanimidad, que igual también podemos abrir un momentito corto sobre él, nos ayudaría a avanzar en decisiones que son vitales, pero que están ahora bloqueadas por algunos estados. Ya se han dicho muchas cosas durante la mañana sobre la lista de paraísos fiscales que la Unión Europea había hecho. Yo querría recalcar digamos, nuevos elementos. Primero, que durante los últimos 5 años la Comisión Europea y especialmente el comisario de Economía, Moscovici, ha tenido el coraje de lanzar varias iniciativas alrededor de la fiscalidad europea. Hay 8 dosieres legislativos, 8 iniciativas alrededor de fiscalidad que están en proceso de negociación y muchos que se encuentran hoy parados porque chocan contra el principio de unanimidad de los Estados. Pero que la Comisión Europea y la Unión Europea haya querido lanzar iniciativas alrededor de la fiscalidad, eso es como relativamente nuevo, ¿no? Y una de las nuevas iniciativas que ha lanzado, no solo como los intentos de armonizar en materia de sociedades o otras, o tener un impuesto para las grandes tecnológicas, que son algunas de las iniciativas, ha sido la lista de paraísos fiscales. Es verdad que este proceso al final acabó siendo un tanto decepcionante porque la lista final acabó siendo de 5 países y fue un proceso que acabó con una lista tan corta, ¿no?, que yo creo que pone de relieve los problemas o las dificultades que hay para señalar y sobre todo luego para actuar frente a los paraísos fiscales. Pero tenemos una lista, eso es, digamos, lo mejor de todo el... A verla, Ayla. Exacto, lo mejor de todo el proceso es que la Unión Europea ya ha dicho que quiere decidir quiénes son y actuar alrededor de eso. Eso es lo mejor. Segundo, que tenemos que encontrar la forma de hacer una lista de paraísos fiscales que no sea tan corta, que no entren las presiones políticas durante el proceso, porque yo recuerdo bien en los meses que se negoció eso y cómo iban cayendo nombres de la lista en gran medida por presiones que habían y presiones políticas, ¿no? Más allá de la lista de paraísos fiscales, has preguntado sobre la realidad interna de la Unión Europea y uno de los problemas que existe hoy es que, como Moscovici ha señalado, es que tenemos paraísos fiscales dentro de la Unión. Es verdad que la lista solo está construida alrededor de la opacidad y este concepto tan etéreo de fiscalidad justa, pero existen prácticas de enorme deslealtad fiscal, competencia desleal dentro de la Unión Europea. Desde países que tienen un tipo de sociedades muy pequeño hasta algunos que hacen tax ruling, que es que desde la opacidad pueden pactar sus haciendas con las compañías cuánto se paga de impuestos, ¿no? Y hay algunos, siempre hace feo señalar, pero hay algunos países como Luxemburgo, Holanda, Irlanda, que hacen este tipo de prácticas extremadamente agresivas. Y entonces, evidentemente, la lista de paraísos fiscales está bien, pero se necesitan combatir las prácticas desleales que hay dentro de la Unión Europea, que son algunas muy, muy graves. Y ya para acabar, en términos de evasión fiscal europea, para hacernos una idea, los números que se barajan, que siempre es difícil hacer números con esto, es que estamos hablando de 825.000 millones de euros. ¿Vale? Es un número tan grande que es difícil como calibrarlo, pero es como cerca del tamaño de toda la economía española. La evasión fiscal que hay hoy en Europa. Entonces hablamos de un tamaño enorme, enorme, si se pudiera, digamos, combatir la evasión que existe, la competencia desleal dentro y la evasión fiscal mediante paraísos fiscales fuera de la Unión. Igual porque ha salido este tema de la unanimidad, que es decir, todas las decisiones en materia fiscal necesitan unanimidad en la Unión Europea. Es decir, todos los países alrededor de la mesa tienen que aprobarlo o pueden vetar. Y esto es uno de los temas que ha hecho ralentizar todas las decisiones y todos los procesos. Igual, bueno,
luego hablaremos también de iniciativas como el impuesto a las transacciones financieras o todas estas actividades que están, procesos legislativos alrededor de la fiscalía digital, han sido bloqueadas también en parte porque todos los países tienen que ponerse de acuerdo para validar esas iniciativas. El comisario Moscovici ha dicho que quiere, antes del final de la legislatura, o ha lanzado la posibilidad de tomar las decisiones de otra manera. Ernest, sé que vosotros habéis estado muy activos en este tema también. ¿Cómo valoráis? ¿Creéis que es posible? Es decir, ¿o esto ha sido, con toda la buena intención del comisario Moscovici, el último intento de agitar la agenda, pero sin poder conseguirlo para que quede al menos en el debate y que sea algo que esté entre las prioridades de la próxima legislatura? Sí, como hemos hablado de unanimidad, si me permites decir algo sobre esto muy rápidamente antes de saltar a tu pregunta. Normalment és veritat que l'àmbit de la fiscalitat requereix que tots els estats membres es posin d'acord. Clar, avançar en aquest marc és extremadament difícil, perquè sempre tindràs... Clar, hi ha economies europees que la seva economia està construïda en base al seu sistema tributari com a paraís fiscal, que és el cas de Luxemburg o Irlanda. A Irlanda la seva economia està construïda en base a una fiscalitat baixíssima i per tant sempre trobarà resistències. Però necessitem trencar aquesta regla de l'unanimitat per poder avançar. Clar, això és molt difícil perquè significa que les institucions comunitàries han de barallar-se amb els estats membres. És possible fer-ho? Bueno, és possible. De fet, en aquest mandat s'ha fet. El que ha fet Margaret Vestager posant multes a determinats països, als estats membres no els ha fet cap gràcia, però al final ha aconseguit, per exemple, que Apple hagi de tornar 13.000 milions d'euros a Irlanda d'impostos no pagats, en aquest cas, diguem-ne, 13.000, sí, 13.000 milions d'euros d'Apple, no sé si ho havia dit al principi, 13.000 milions d'euros que s'han hagut de retornar. I clar, Irlanda ha pleitejat davant del Tribunal de Luxemburg amb això, però amb això què vull dir? Que es pot batallar contra això. Llavors, la Comissió Europea, de fet, acaba de treure una comunicació sobre com acabar amb la unanimitat en matèria de fiscalitat, que el Parlament ho ha demanat, com ho llegies, no només el meu informe, sinó molts altres, i hi ha dos vies legals. La que ha triat la Comissió a nosaltres no ens agrada, que és l'article 48 del Tractat de la Unió Europea. L'article 48 el que diu és: si per unanimitat els estats membres decideixen que una determinada política necessita que passem d'unanimitat a majoria qualificada, poden prendre la decisió. Però clar, per prendre aquesta decisió s'ha de prendre unànimement. Clar, llavors, quan vam veure la comunicació ens vam dir, home, l'ús del 48 potser no és la cosa més eficaç. Hi ha un altre article que podríem utilitzar, que nosaltres és el que hem reclamat que s'utilitzi, que és el 116. El 116 què diu? Si una política que està en aquests moments en el marc de la unanimitat suposa, diguem-ne, un perjudici important pel funcionament del mercat interior, la Comissió i el Parlament poden impulsar que es passi a majoria qualificada. Això és l'article 116 del tractat. Clar, això és anar a la guerra amb els estats membres si tu actives aquesta palanca, ho sabem. Però aquesta és una finestra d'oportunitat que la Comissió pot utilitzar si vol obrir aquesta guerra. I bueno, ja que la Vestager ha obert la guerra, jo crec que hauríem d'anar fins al final, no? I l'article 116, des d'aquest punt de vista, jo crec que podria ser utilitzat. La Comissió de moment no s'ha atrevit, ha fet aquesta apel·lació al 48, crec que el 48 és una cosa que acaba l'endemà, no? O sigui que no té cap recorregut utilitzar el 48. Llavors, sobre el tema de les altres iniciatives. El Javi deia que la comissió ha impulsat moltes coses en matèria fiscal. Jo estic d'acord, crec que hem tingut una comissió molt activa. Si aprovéssim tot el que tenim damunt de la taula, li donaríem la volta al sistema fiscal europeu de dalt a baix. És a dir, ara mateix tenim parat al Consell una directiva per l'harmonització de les bases imponibles de l'impost de societat, que té dos parts, l'harmonització de les bases imponibles, però també la consolidació, és a dir, que tu l'impost de societats, la base imponible, la calculis, els grups, els calculis a escala de tota la Unió Europea. Això seria una autèntica revolució si sortís endavant. Tenim una directiva parada al Consell. Parada al Consell vol dir que la Comissió ja l'ha presentat, que el Parlament ja l'ha votat i que estem pendents de negociar, és a dir, que el tràmit legislatiu està força avançat, que demana a totes les multinacionals que expliquin, és el famós CBCR, Country by Country Reporting, quanta activitat tenen a cada país i quants impostos paguen. Per què és important això? Bé, doncs perquè sabeu que les multinacionals fan una cosa que es diu profit shifting, que és que tenen activitat en un país, però a través de diversos mecanismes, pagament de royalties, etc., desvien els fons cap a un altre país on tenen un ruling i paguen el 0,01% de l'impost de societats en lloc del 25%, que és el que els tocaria pagar a Espanya. Per tant, aquesta transparència és molt important i tenim aquesta mesura damunt de la taula. Llavors, FTT, impost digital, que és el que em preguntava la Susana. A veure, l'FTT, l'impost de les transaccions financeres, és fonamental que surti endavant. L'FTT no estem avançant a 28, estem avançant a 9 a través d'un mecanisme que es diu de cooperació reforçada que diu que permet que alguns estats membres puguin avançar
més valentament a través de l'harmonització, a través d'una iniciativa, si ho creuen convenient. Per tenir una cooperació reforçada necessites 9 estats membres per fer-ho. Van començar 15 o 16 i en queden 9, com en caigui un s'ha acabat. I per tant, estem molt preocupats amb aquest projecte. I també l'altra cosa que ens preocupa és que el Luis de Guindos va aconseguir una cosa nefasta, que és que en les negociacions l'FTT tu has de decidir quin percentatge graves a la transacció, però has de decidir quin tipus de transaccions graves, que això és el més important. Clar, què és una transacció financera? Pot ser moltes coses. El de Guindos va fer caure els derivats. Clar, fer caure els derivats és fer caure el 80% de la recaptació possible de l'FTT. I per tant, clar, estem molt preocupats perquè el procés de l'FTT en aquests moments avança, però està a punt de caure perquè Bèlgica ja ha amenaçat que potser es retira i si caiem avui ja no hi ha cooperació reforçada i a sobre Espanya en el seu dia va treure els derivats, amb la qual cosa, la veritat que ara mateix això està francament en risc, us haig de dir sincerament, francament en risc. I l'altra cosa, i amb això acabo, que m'estic allargant el món, tema de l'impost digital. Molt bona idea, grandíssima idea. I a més hi ha una declaració franco-alemanya sobre l'impost digital que crec que té elements centrals. Quin és el problema? Que en la darrera proposta sobre l'impost digital ja no es volen gravar el tràfic de dades, només es volen gravar la publicitat. Clar, el negoci de les digitals és el tràfic de dades, no és la publicitat. Clar, podem gravar la publicitat, però això és una taxa digital superpírrica. Llavors, amb tot això que us vull dir? Que tenim elements damunt de la taula per avançar, però que els aigualeixen, els països fan una pressió perquè els igualim i llavors al final a vegades acabem amb un gran titular i molt poc contingut. Jo crec que la batalla aquí és que tota aquesta agenda, que és molt important i que hem avançat i que la Comissió ha presentat, esdevingui una agenda real i que els instruments que posem damunt de la taula funcionin de veritat. Bueno, como veis, la idea de hacer 3 bloques es imposible, así que vamos a ir a acabar. Vamos a ir siguiendo con las contribuciones y luego tendremos un espacio de debate más abierto, ir guardando las preguntas que volveremos a ellas y habrá tiempo para discutirlo. Esta idea de la fiscalidad digital nace otra vez de un fracaso, en realidad. En realidad, se pone en marcha todo un proceso de reforma de la fiscalidad internacional, es decir, cómo, cuánto y dónde pagan las grandes multinacionales depende de cómo está diseñado el sistema fiscal internacional. Y hasta ahora está diseñado para que las multinacionales paguen en función de un elemento fundamental, es que tienen que tener una presencia física en el territorio. Es decir, que para que una empresa pueda pagar impuestos en España, aunque tenga una actividad importante aquí, lo que cuenta es que fiscalmente esté domiciliada en España, sea fiscalmente residente. Claro, cuando este sistema se inventa hace casi 100 años, nadie se imagina que empresas como Google, como Facebook, otras puedan estar teniendo este tipo de modelo de negocio. Entonces, tenemos un sistema fiscal del siglo pasado para un modelo económico que está completamente cambiando la forma de operar o de generar estas estructuras corporativas. Entonces, cuando se pone en marcha esta reforma fiscal internacional, se piensa, es decir, se asume que hay que reformar la fiscalidad digital, pero nadie tiene la capacidad de construir una voluntad política suficiente. En la Unión Europea plantean, la Comisión Europea plantea, como decía Javi, que es necesario, es decir, no podemos seguir escondiéndonos y dejar que esas grandes empresas sigan operando y dominando mercados sin estar pagando prácticamente nada. Plantean una propuesta para que se paguen, para que mientras se consiguen estos grandes acuerdos internacionales, esas grandes empresas paguen al menos una parte por los servicios digitales, por el tráfico de datos, etcétera, pero no hay peso suficiente. Otra vez, esta regla de la unanimidad se bloquea. Entonces, ahora, es decir, ¿qué es lo que tenemos? No funciona el proceso, muchos países, entre ellos España, deciden aplicarlo unilateralmente, pero ¿pone esto en riesgo, Javi? Es decir, la Comisión pone en marcha procesos, no funcionan por el bloqueo de los países ponen en marcha iniciativas nacionales que siempre son más chiquitas y siempre más pequeñas, aunque vayan en la buena dirección. ¿Pone esto en riesgo la posibilidad de verdad cambiar el sistema fiscal internacional para que las empresas estén realmente pagando allí donde están generando una actividad, allí donde generan valor en todos los países? ¿O esto al final va a ser otra competencia desleal y los países, los gobiernos se van a quedar en una zona de confort grabando un poquito pero no lo suficiente? Jo crec que depèn de quin govern, no? Hi haurà governs que vulguin tirar cap endavant iniciatives i hi haurà governs que no. I aquí tenim un exemple, el d'Espanya, que ha dit que després de discutir durant diversos anys la taxa digital, aquí s'aplicarà i es trobarà una fórmula per aplicar-se encara que sigui de forma unilateral, no?
O sigui, jo crec que hi ha dues coses, ja s'ha dit molt, però hi ha dues coses que són diferents que s'han d'intentar abordar a la vegada. Una és la competència deslleial en termes de taxes impositives molt baixes, per una banda, i construir mecanismes per tenir una certa harmonització per un mínim fiscal europeu, especialment sobre societats, i hi ha iniciatives en aquest sentit. O sigui, cal recalcar-ho, tenim 8 dossiers legislatius que s'han posat a sobre la taula, que la Comissió Europea, que és qui té la potestat per iniciar el procediment legislatiu, els ha posat i que estan en gran mesura atrancats perquè necessita també de l'acord amb els estats. Això és per una banda, evitar la competència deslleial, i per l'altra, trobar els mecanismes per assegurar el principi sobre el que s'havia construït la fiscalitat, que era la jurisdicció territorial de la fiscalitat. Molt senzill que les empreses paguin els seus impostos allà on generen els seus beneficis i evitar que generem mecanismes per escapar d'aquesta regla sobre la que s'havia construït la fiscalitat i l'estat modern fa 3 segles. I aquestes són les dues coses on es pot avançar. Jo crec que hi ha països que voldrien avançar encara que no s'arribessin a acords i que tiraran cap endavant mesures, benvingudes siguin, jo no crec que sigui un problema, però en l'escala en la que estem, i especialment tenint en compte l'obertura dels mercats, la globalització, només té sentit tirar cap endavant mesures sobre la fiscalitat si ho fem amb una escala més gran, que sigui un país petit, i a la Unió Europea tots són països petits, i ho fer-ho amb un marc com el de la Unió Europea. I tenim propostes a sobre la taula, tenim un comissari de la Unió Europea, un socialista francès, que les ha tirat cap endavant durant els darrers anys. El que cal és tenir la correlació de forces política a la majoria dels estats, com perquè això després esdevingui normes. I a més sabem transaccions financeres, la taxa digital, un mínim d'harmonització fiscal sobre societats, que són la base per combatre aquests dos grans problemes, dos grans focus de problemes que tenim sobre la fiscalitat a Europa. Josep, justamente también hablabas en que en realidad, es decir, la evidencia era que las grandes multinacionales no pagaban los impuestos y que vosotros, es decir, tú cuando tenías en la práctica lo estabas viendo. Cuando salió el escándalo de los papeles de Panamá, nosotros calculamos que Mossack Fonseca, la empresa que estaba facilitando esas prácticas, firmaba una sociedad cada 10 minutos. Es decir, ¿cómo es posible que con esa generosidad a la hora de constituir sociedades no se hubiesen abierto los ojos antes legislativos? Hay muchas ideas, es decir, no hace falta reinventar la rueda, hay muchas ideas que están en la mesa, que es lo que nos falta para que consigamos que este rediseño del sistema fiscal para abordar la lucha contra la evasión fiscal con una economía digital mucho más dominante realmente esté funcionando. No, veiem, és que tots sabem on estem, tots sabem el que fa falta, i la diferència està en que cada estat, òbviament, se mira les seves necessitats i uns tenen molt interès i altres no, perquè el que deia abans, la seva balança interna depèn d'això. Però, per exemple, uns dels que aplicaran la tassa Google serà el Regne Unit. El Regne Unit, mireu, Amazon va ingressar l'any passat 1.980 milions de lliures i va pagar 4 milions i mig, un 0,23%. Clar, el Regne Unit va dir que s'acaba la història. Clar, llavors, ara aplicaran, diguem-ne, un gravamen de 2%. La llàstima és que ara se'n van amb el Brexit. Vull dir, però per tant ja no estem d'aliats. Però és important que grans països, i amb això també França i Alemanya estan amb el tema, aniran entrant. Per tant, jo espero que, ahir mateix dient que Àustria també està disposada també a aplicar, per su compte ja, avançar-se a que hi hagi també la tassa Google. Per tant, si tenim Espanya, Àustria, França, UK, home, veiem, això és una fruita madura i acabarà caient. I mentre que la Unió Europea no se posi d'acord, val la pena que a nivell de països ja anem avançant a nivell d'estats, perquè si no, no arribarem mai. Per tant, diguem-ne, penso que estem per bon camí, perquè realment la doble imposició... Bé, això és una altra història, ja sortirà després, diguem-ne, perquè t'ho estem xafant tot, diguem-ne, però realment, tassa Google perfecte, hem d'avançar i, per tant, anem per la bona senda, per bon camí, i espero i desitjo, diguem-ne, ara em sembla que l'Ecofin a la propera reunió tornarà a parlar del tema, diguem-ne. Per tant, i això no és únicament un tema únicament també d'Europa. L'OCDE, és que és un tema que afecta a tot el món.
Per tant, penso que d'una vegada hem de ser valents i avançar, i mentrestant, si a nivell de cada país, de cada estat, anem fent coses, ho fem. Per tant, jo estic molt d'acord en que Espanya, diguem-ne, ho faci, i des de, també, per la nostra banda, apretarem perquè Europa avanci, diguem-ne, per tirar endavant aquesta tassa Google, o com la vulguem dir. José María, Josep decía que la tasa Google es una fruta madura, es decir, que en realidad es algo que en el sentido común o está instalado y que en realidad se va a aprobar. La verdad es que cuando se propuso por la Comisión se bloqueó, o sea que no está tan madura para todos los estados, y al mismo tiempo lo que vemos es que esta tasa Google no es más que la punta del iceberg de lo que deberíamos estar haciendo. Es como una solución temporal para conseguir al menos que mientras se cambian las reglas, esas grandes empresas estén pagando al menos una parte pequeña en el territorio en el que operan. ¿Qué tenemos que conseguir? Es decir, ¿cómo conseguimos que ese cambio se esté produciendo? Bien, evidentemente tenemos que conseguir que las grandes empresas tecnológicas pues eviten esa elusión de responsabilidades y paguen impuestos, ¿no? Como bien decías, el mundo está cambiando, hay un tema de globalización evidentemente que tenemos encima, hay un tema también de nuevas tecnologías que está cambiando el mercado laboral y también hay una concentración de empresas que hace que el sistema haya cambiado. Yo lo que sí que pienso es que las decisiones unilaterales de los países tienen poco éxito en este mundo en que es fácil deslocalizar y cambiar de país dentro de la Unión Europea o incluso dentro del mundo. Hay que evitar que haya una competencia desleal, como bien comentabais, que mediante esa necesaria armonización fiscal, de manera que los países que no tomen la iniciativa de poner en marcha esas tasas realmente sean los que se beneficien de algún tipo de inversión. Pienso que hay que avanzar a nivel europeo, porque en definitiva ningún país europeo tiene la fuerza que puede tener toda la Unión Europea para combatir, no combatir, sino para competir con este mercado global, para competir con China, para competir con los Estados Unidos. Por lo tanto, tenemos que avanzar en este sentido. Es cierto que es una traba el hecho de que se tengan que tomar las decisiones por unanimidad, ¿no? Sería mejor cambiar algo a una mayoría cualificada, porque en definitiva lo que está haciendo es frenar en el caso de España, por ejemplo, el que se puedan utilizar esa herramienta para tomar medidas y hacer frente a todos estos cambios que nos vienen encima, que son continuos y son a los que nos tenemos que ir adaptando. José María plantea que esa idea de las decisiones unilaterales, en cambio, no debería de ser la vía, pero quizás para otros es el único mecanismo, es decir, mientras tanto, al menos avanzar y captar recursos que ahora se escapan. Jordi, ¿vosotros cómo lo veis? No, totalment d'acord. És que és una qüestió de responsabilitat. Si sempre... Vaig al principi. És evident que, com he dit al principi, el partit es juga a Europa, i de fet com és el títol de la taula, però també és evident que, com he dit al principi, tal com està construït la Unió Europea, amb el model de governança que té i amb totes les contradiccions que té, fins i tot a nivell econòmic, perquè tenim, no sé, ara recordo primer de carrera que la política econòmica es composa de la política monetària, la política fiscal i altres regulacions, no? I resulta que tenim una política monetària, evidentment no de tota la Unió Europea, però d'un gran nombre d'estats de la Unió Europea comuna, i a nivell de política fiscal el que fem és anar-nos molestant els uns als altres per veure qui capta més inversió. Per tant, ja tenim errors de base o problemes de base que és evident que només es poden solucionar amb l'harmonització. Ara bé, si això és l'excusa per com a països no tirar endavant iniciatives que, de fet, són qüestions de responsabilitat, perquè estem parlant de qüestions de justícia, és evident que no avançarem. Jo també volia apuntar només un altre tema que, de fet, va molt relacionat amb l'harmonització, i és una harmonització cap a la simplificació dels sistemes fiscals. I, de fet, crec que abans s'ha apuntat totes les bonificacions, tot el que és la complexitat del sistema fiscal, a qui acaba beneficiant és a qui se'n pot aprofitar d'aquesta complexitat. Tu, si ets un treballador per compte aliena o ets un autònom normal i amb la teva nòmina ja t'ho cobren tot, aquí a nivell d'impostos és evident que poca cosa podràs fer. En canvi, una gran empresa que pugui jugar amb el tema dels establiments permanents i que pugui jugar amb la mobilitat de bases imposables, com es comentava abans, amb els royalties o amb els preus de transferència o amb altres mecanismes, i accelerat tot això amb la nova economia digital, doncs és evident que la igualtat de condicions aquí es perd. Per tant,
hem parlat molt de tipus nominals i és evident que això existeix dintre la Unió Europea, una competència en tipus nominals a nivell de dumping fiscal directament, tipus nominals de societats, per exemple, però és que també, i de fet crec que abans s'apuntava aquí, el tipus real és el que ens hauria d'interessar més, no? I s'apuntava amb l'exemple de, no recordo quina companyia has dit, perdona, el Regne Unit, d'Amazon, no? Bé, crec que són diverses idees que s'han de tenir en compte a l'hora també de veure tot plegat, tenint en compte que quan ja s'ha dit tot, a vegades és complicat afegir coses. Una última ronda para terminar con dos ideas que os parezcan más importantes. Yo levanto dos propuestas. Recogiendo esta idea del dumping fiscal, una de las iniciativas que desde el Parlamento Europeo se han estado planteando es si podemos avanzar hacia un tipo mínimo en el impuesto de sociedades que esté armonizado, coordinado a nivel europeo, y que ese impuesto, que ese tipo sea suficiente como una de las ideas para luchar, poner fin a ese dumping fiscal o esas guerras fiscales. Y dos, como volviendo al vídeo del principio, quizás también una de las iniciativas que podríamos ver desde el Parlamento Europeo es cómo conseguir que se planteen una mayor coordinación sobre los impuestos a la riqueza o a las rentas más altas, que es una iniciativa que, bueno, es lo que planteaban en el debate de Davos, pero que también han estado muy levantados por varios senadoras y congresistas en Estados Unidos que hablan de elevar hasta un 70% el impuesto sobre la renta a las rentas más altas o de recuperar el impuesto al patrimonio. Podemos ver al Parlamento Europeo que plantee alguna iniciativa en esta vía que hasta ahora no ha estado planteando, así que dumping fiscal y impuesto a la riqueza, o cuál es vuestra medida estrella para avanzar hacia una justicia fiscal desde el marco europeo. Josep, ¿empezamos contigo? Sí, digamos, este aquí, veamos, estic contraposat, per banda, diguem-ne que sí, que els impostos hem de posar impostos, per exemple, la tassa Robin estic d'acord en posar-la, però em fa por que aquesta, per exemple, diguem-ne, no és completa, perquè els derivats no entren. Però, a més, pot ser que acabi, és molt bona idea, diguem-ne, sobre les transaccions financeres. Penseu que el Regne Unit fa 150 anys que ho tenen, això, l'estamp duty. Vull dir que... I funciona. Hi ha casos que no ha funcionat. A Suècia ho van acabar traient. A França, doncs sí, però ho van reduir el tant per cent. Espanya, el que proposa, doncs em sembla bé. Però, clar, hem de vigilar perquè resulta que després de la crisi última a Espanya, l'estalvi de famílies no està, diguem-ne, als comptes de depòsit perquè no es donen duro. Al contrari, te cobra manteniment per tenir un compte obert. I llavors se posa, diguem-ne, els diners en fons d'inversió que te donen 4 rals, diguem-ne, però algú et donen. Però, clar, justament aquesta tassa, o sigui, el que serà penalitzar les transaccions que facin els fons de pensió. Per tant, les famílies que tenen els diners, diguem-ne, tal, ostres, és penalitzat. Per tant, s'ha de veure exactament la lletra petita com s'aplica això. És com, per exemple, i ara em faig una digressió, el salari mínim s'ha augmentat, molt bé, fantàstic. Però llavors, jo estic en món social, jo soc el president d'una associació de discapacitats a Sabadell, tot plegat, i també tenim... Sempre estic demanant diners, by the way, vull dir que és el que toca fer. I resulta que gràcies a augmentar el salari mínim, llavors, els que tenim, diguem-ne, llocs de treball especial, com que estem pagant uns salaris per persones discapacitades que fan feina per tercers, que, bueno, busca, anem justets, diguem-ne. Ara ens obliga a pagar més i, per tant, els pressupostos d'aquest any tindran pèrdues. Per tant, diguem-ne, les empreses que tenim discapacitats, gràcies a aquest augment de la base salarial, del salari mínim salarial, ara, bueno, per tant, diguem-ne, s'ha de vigilar molt quan apliques un impost a la lletra petita i veure com afecta, diguem-ne, perquè realment no tot és augmentar els impostos, tampoc. Llavors, un exemple, diguem-ne, per exemple, el Regne Unit, se nota que està visquant allà, l'impost de societats és el 19%, més baix que aquí. Però el PIB per càpita són 35.000 euros contra 25.000 d'Espanya. L'atur és el 4%, contra el 14% d'Espanya. El salari mig, 43.000 euros, contra 26.000 d'Espanya. I, per exemple, la despesa per càpita de salut són 2.681 euros contra 1.500 d'Espanya. Per tant, no sempre aplicar més impostos implica estar més bé des del punt de vista social.
I esclar, veiem, per exemple, parlem ja d'aves, no? Al Regne Unit no hi ha ni un tren d'alta velocitat. Aquí tenim tot el país, tota Espanya farcida, amb els costos que això representa. Ara ha sortit també, aquí també, diguem-ne, la diferència de costos que representarà el tema de la Sagrera. Bueno, en fi, ja m'estic desviant molt. Però vull dir, ojo amb el tema fiscalitat, perquè sí que hem de buscar justament que sigui just, però hem de vigilar molt com s'aplica. Jordi, no todo es aumentar impuestos, quizás la cuestión sea que conseguir que aquellos que más tienen paguen los impuestos y nadie se escape, en eso creo que igual podemos coincidir, aunque igual en tomar al Reino Unido como ejemplo me cuesta un poquito más. Bueno. Sobre todo en temas de políticas fiscales y de paraísos fiscales. Bueno, Yolanda i que tu vulguis, vull dir que sí, sí. La lista es larga. Eso Jordi, mateix. tus dos medidas, ¿por dónde apuntáis? Bé, s'ha anat apuntant molt, Primer, impostos sobre la riquesa. Sempre fem molt d'èmfasi als impostos sobre la renda i poc d'èmfasi es fa sobre els impostos sobre la riquesa, sobre el patrimoni, sobre l'estoc, no? Més que la variació, diguéssim, que és la renda, l'estoc acumulat, que és el que realment és més font generador de desigualtats. S'ha apuntat l'harmonització fiscal és un element bàsic i no només harmonització fiscal a nivell de societats a causa de la facilitat de mobilitat de bases imposables, sinó a nivell de coordinació, definició de què és un delicte fiscal, de criteris i informació que requereixen les agències tributàries, apuntar abans també el tema de la simplificació dels sistemes fiscals per fer-los més just i també una cosa que s'ha apuntat abans que s'està començant a fer, que és que cap fons europeu pot anar a cap iniciativa que es beneficiï de l'elusió o de l'evasió fiscal. Ernest, a muchos les da urticaria cuando oyen hablar de armonización en el marco europeo y con fiscalidad en la misma frase. Al menos esta idea de llegar a un tipo mínimo coordinado, armonizado o un suelo en el impuesto de sociedades es una idea radical, pero desde el Parlamento se ha estado también planteando. ¿Crees que es posible y sobre dónde apuntáis que podría estar? A veure, sobre societats hi ha dues coses, no? El tipus i la base imponible. No? Ara mateix estem més avançats en tenir unes normes conjuntes de base imponible que sobre tipus. Jo crec que també hem de plantejar la qüestió del tipus, que crec que és important. Harmonitzar no pot ser que nosaltres tinguem un tipus del 25, un tipus nominal, i els irlandesos el tinguin al 12,5. Això és una competència deslleial fiscal brutal, que a més provoca una pressió a la baixa monumental a cadascun dels estats membres. De fet, a Espanya hem passat del 35 al 25 en molt pocs anys, i això també és fruit del marc en el qual treballem. Per tant, tipus mínim sí. Aquí hi ha una cosa que vull dir, que és que hi ha moltes vegades un argument recurrent que diu que els irlandesos, o per exemple, tu podria anomenar alguna altra economia geogràficament que estigui perifèrica, moltes vegades et diuen, bueno, però és que jo amb el mateix tipus que els belgues jo no puc competir, perquè una inversió d'una multinacional, si tenim el mateix tipus, sempre serà molt millor que vagin al cor del sistema productiu europeu, on hi ha els mercats, i no vindran mai a Irlanda i això. Llavors, nosaltres sobre això sempre diem que la qüestió geogràfica pot tenir mecanismes correctors del tipus, però que aquests mecanismes correctors els decidim entre tots. No ens comencem a fer la competència els uns als altres, que és el que ens porta al desastre. Ho dic perquè aquesta cosa, l'argument geogràfic que s'utilitza habitualment, Irlanda necessito posar-lo al 12,5 perquè soc una economia perifèrica. La perifèria pot ser un argument, però el que no pot ser és que això ho decideixi Irlanda unilateralment i el col·loqui a la meitat del que té la resta. Per tant, aquesta és una cosa important. I l'altre, el tema de la base imponible, que aquest és un problema gravíssim, també a Espanya. El nostre impost de societats és un autèntic gruyer per la base imponible. En aquests moments, les grans empreses paguen menys del 10% de tipus efectiu, però sobretot per la base imponible. Que aquí és una mica el tema que crec que la mesura de la ministra Montero queda una mica limitat, perquè la proposta de tipus efectiu jo crec que és molt important, d'un mínim del 15, però d'un mínim de 15 sobre una base imponible ja calculada. Llavors, clar, jo crec que el mínim efectiu ha de ser un mínim efectiu sobre benefici, no sobre base imponible, perquè mentre no resolguem el problema de la base imponible, de les bonificacions, etc., seguirem tenint el problema que tenim fins ara. I per tant, crec que aquí això ha quedat una mica curt. Per tant, tipus mínim europeu sí, i sobretot afrontar la base imponible, que això sí que tenim ja, diguem, dossiers legislatius avançats. I després el tema de les rendes, i amb això acabo, jo crec que és veritat, i ho comentaves ara, i és totalment cert, que avui l'IRPF ja no és una mesura com ho era abans de gravar la renda personal
perquè les grans fortunes en aquests moments no generen riquesa per les seves rendes del treball, sinó que les generen per les seves rendes de capital, i per tant necessitem avançar cap a una transició en matèria de fiscalitat. Però això no vol dir desfiscalitzar el sistema tributari tradicional, que és el que està passant. Ho dic també per el que s'acaba d'acordar d'Andalusia, que és una rebaixa massiva dels impostos al sistema tributari tradicional, i això no vol dir tampoc afrontar, com estem demanant nosaltres aquí a Catalunya, que els trams alts, els trams marginals alts de l'IRPF es puguin pujar més d'on estan, perquè com deia el Roger Bregman, van arribar a estar al 90%, i ara els tenim aquí a Espanya al 40 i pico. Vull dir que marge per pujar-los en tenim moltíssim. Per tant, jo crec que amb el grave, amb això sí que acabo, amb la renta personal, jo crec que hi ha dues coses. No desfiscalitzar els instruments tradicionals, IRPF, però també successions, etc. I també, i és veritat, anar cap a gravar cada vegada més capital i patrimoni i rentes del capital. Gracias. Javier, hablabas mucho de Moscovici, del comisario Moscovici, pero le quedan poquitos meses. Es verdad que él ha impulsado muchos cambios y ha tenido ese coraje o agitación, capacidad de agitación de la agenda política. Sin saber quién será el próximo comisario, ¿qué es lo que podemos plantear como prioridades y hacia qué es lo que os gustaría ver en la agenda del Parlamento Europeo en la próxima legislatura? A mi el que m'agradaria és que allò que tenim a sobre la taula ho puguem acabar d'aprovar. És a dir, tenim un grapat d'iniciatives en la bona direcció que estan encallades bàsicament pel Consell. I moltes vegades tendim bastant a acabar culpant a la Unió Europea d'alguns problemes que tenim, i la Unió Europea s'ho ha buscat de tant en quant els últims anys, però el que és cert és que en aquesta matèria, en la matèria de fiscalitat, la Comissió, és a dir, la Unió, ha tirat iniciatives cap endavant i no s'aproven o no es fan efectives en gran mesura perquè la correlació de forces que hi ha als estats, és a dir, els governs nacionals, no volen que hi hagi iniciatives en aquest sentit. I aquesta és la realitat. A mi el que m'agradaria, que el proper mandat, aquests 8 dossiers legislatius que el comissari actual ha tirat cap endavant, que tenen a veure amb impostos sobre les tecnològiques, harmonització en matèria de societats, normes que afavoreixin que la jurisdicció territorial dels impostos s'asseguri, aquestes normes es puguin finalment aprovar. El que passa és que no depèn només del Parlament Europeu. Aquest és un dels problemes. Però no depèn tampoc de l'estructura de la Unió Europea. De fet, de què depèn és dels vots dels europeus, perquè moltes vegades, si no, la correlació de forces és una forma d'acabar explicant que el vot dels europeus ha acabat donant una sèrie de governs que dins de les seves prioritats no està això. O fins i tot dins de les seves prioritats està boicotejar això. I aquest és el problema. Jo crec que se sap com es pot tirar cap endavant passos. Clarament, hem començat la nostra conversa amb la llista de paradisos fiscals i és un bon exemple. És insuficient, ha quedat curta, té un potencial que no s'ha recorregut, però tenim una llista que no teníem. El proper cop serà quins són els nous països que haurien d'estar, quins són els criteris, quins són els mecanismes coercitius que fem, que utilitzem contra els països que estan a la llista. Podrem tindre aquestes discussions perquè ho hem fet, ha quedat molt curt, ha quedat en poca cosa, com ho desenvolupem? Però és la direcció del que s'hauria de poder fer els propers anys, i també serà important el comissari que hi hagi. Gracias. ¿Los gobiernos no quieren? ¿Ese es el problema al final, José María? ¿O podemos realmente movilizar opinión, ideas y todo para conseguir que desde el Parlamento, desde el nivel europeo, se avancen en estas iniciativas que ya están sobre la mesa, como decía Javier? Pienso que sí, que podemos tirar adelante. El problema también es que ahora toca también defender la propia Unión Europea, ¿no? Ante determinados movimientos populistas. Un ejemplo claro ha sido el Brexit, que hacen que la pongan en peligro. Y en definitiva lo que hablábamos es que esa unidad en Europa y esa capacidad de trabajo y de ir hacia adelante en temas tan importantes como lo que hemos hablado hoy, de armonización fiscal, ¿no? Evitar que no haya una competencia desleal entre los diferentes países, que haya un tipo mínimo de sociedades, estudiar bien cuál sería
ese tipo mínimo para que en definitiva garantice el modelo de bienestar europeo, porque los impuestos no son un fin en sí mismos, ¿no? Se recaudan para ser un medio de garantizar ese bienestar. Esa lucha contra el fraude, como comentaba el compañero, a nivel de tener ya en marcha una serie de listas, tanto la lista negra, que por desgracia tan solo son 5 países, como la lista gris, el poder hacer un seguimiento de las reformas que hacen los países a nivel de esa transparencia necesaria para poder luchar contra el fraude fiscal, y en la misma línea para conseguir recursos para poder tirar adelante las necesidades del estado del bienestar. Todos esos retos los tenemos por delante, pero pienso que también es importante valorar en sí mismo cuál es esa herramienta, valorar lo que es la Unión Europea. En definitiva, que también, como estamos viendo con el Brexit, fuera de la Unión Europea hace mucho frío y, por lo tanto, entre todos tenemos que defender ese proyecto y tirarlo adelante. Gracias. Vamos a abrir ahora un turno de preguntas. A mí me quedan dos conclusiones. Una, el voto de los europeos cuenta y parece que para acabar con las guerras fiscales hace falta abrir unas cuantas guerras políticas, así que ese voto de los europeos contará todavía más. Una pregunta. Sí, una pregunta. La tasa Google, que ja sabem que és provisional, perquè en definitiva el 3% no té massa sentit sobre vendes, vaig llegir l'altre dia una... Bueno, i sobre la tassa Google, a més, Alemanya té problemes amb la competència per vendre cotxes als Estats Units i s'està retirant d'aquesta proposta. Per tant, ojo, que si es retira Alemanya, doncs ho tenim malament. La qüestió que voldria plantejar és, vaig llegir en una revista que en lloc de tassa Google seria molt més senzill, això que heu comentat abans, que les grans multinacionals, perquè no només són les tecnològiques, són les grans empreses, això és una altra errada. No només són Google, Amazon, Facebook, no, són totes, moltes grans empreses. No seria més lògic que això que està aconseguint Hisenda allà a Espanya, que quan passa una inspecció li han de donar el resultat global de la companyia i el resultat per estats, punt primer, i segon, en base a aquesta dada, no seria més lògic que un tant per cent del benefici obligatòriament s'hagués de declarar en relació a les vendes a cada estat? Dic un tant per cent perquè sempre diran les empreses que el pensament el tinc aquí i li haig de dedicar més beneficis al pensament o la tecnologia. Però jo vaig trobar força raonable aquesta idea, és a dir, deixant-se de taxa Google. Escolti, vostè, Amazon, quin benefici té globalment a tot el món? X. Quines vendes té a cada país on vostè opera? X. Doncs miri, el tant per cent, el 80% del benefici que té vostè l'ha de declarar com a benefici a cada país i faci després el que vulgui. Seria molt senzill. Abans de fer la pregunta, m'agradaria, si em permeteu, fer dues observacions. La primera, que a la taula només sou homes representants, i la segona... I la segona, que és més petita, que a la taula teniu ampolles de plàstic que potser podrien no ser necessàries també. I la meva pregunta és com lligaríeu aquestes iniciatives que tots esteu d'acord en dur a terme i que s'han de dur a terme correctament amb les accions individuals que, com reclamava abans el Xavier Antic, més enllà del vot cada 4 anys. Vamos a recoger 4 preguntas y luego le daremos tiempo a la mesa para que responda. Pero poneros de acuerdo. Hay muchas ganas. Pot ser? Una pregunta molt ràpida i directa. Trobo faltar com encabir tot el debat que estem tenint en una reflexió més gran sobre marcs regulatoris generals, perquè si no tinc la impressió de que no acabem d'encaixar tot
o sigui, totes les peces del puzzle que ja que sí les té molt clares. O sigui, el gran capital, les grans empreses i determinades elits les tenen molt clares i van en aquesta direcció. I trobo també a faltar que no es vinculi a un altre debat que està com bastant despenjat o fins i tot actualment s'està utilitzant d'una manera una mica amb un llenguatge bastant light. Es parla de la predistribució. O sigui, en definitiva, la redistribució que estem parlant aquí, que és la segona vessant, seria fins a cert punt, en algunes circumstàncies, fins i tot són parxes a situacions que ja venen prèviament donades i no n'en parlem prou. Fins al punt que, fins quan s'aplica un percentatge a un IRPF o un percentatge a uns beneficis d'una societat, no està prou clar aquell valor 100 sobre el que estem aplicant el percentatge, si és suficient o no, si hi ha hagut evasió fins i tot de beneficis, no evasió fiscal sobre beneficis declarats. O sigui, tenim tota una perspectiva que està poc treballada en l'efecte i que tinc la sensació que interessa encabir-lo dintre de tot aquest debat. Disculpeu. Sí, estoy de acuerdo con la reflexión final que ha hecho, me parece que ha sido de Ciudadanos. Necesitamos la UE, necesitamos esta UE, pero a esto hay que añadirle algo. Estamos así por consecuencia de la UE que hemos tenido. Ese es el segundo que creo que es importante añadir. Y recuerdo que esta UE ha sido construida con 27 apretones de manos en el Tratado de Lisboa, anteriormente 15, en el Acta Única, en el Tratado de Maastricht. Y aquí nadie fue crítico con un sistema que está hecho para que los grandes capitales se asienten en Europa y no para la ciudadanía. Dice Chomsky que no creemos en los hechos, que estamos en una sociedad que ya no cree en los hechos. Los hechos es que la pobreza aumenta y la riqueza, los ricos son cada vez más ricos. Y eso es consecuencia de este sistema que hemos adoptado en la Unión Europea y en grandes partes del mundo. Y, bueno, algo tendrá el Tratado de Maastricht para impedir que se puedan hacer políticas. Ernest está, tira los pelos de alguna manera, cómo podemos entrar en la armonización, cómo podemos entrar en esto. Pero resulta que tenemos la competencia como eje básico de la Unión Europea. Entiendo la competencia mundial, pero sí que pretendemos ser una unión. No tiene que ser el primer principio el de la competencia, que también es falseada, por otra parte, porque los oligopolios existen. Sino, tiene que ser de otra manera. Después, el artículo, creo que era el 56, de libertad absoluta de los mercados de capitales, incluido con los centros extraterritoriales, y aquí tengo que hacer una mención a aquellos sistemas jurídicos que no nos facilitan, que como dice el Consejo en el listado de paraísos fiscales, no colaboradores, perdón, se llaman refugios fiscales. Nosotros les queremos llamar refugios fiscales. Todo está hecho de acuerdo a unas bases normativas que impiden, porque además hay una claramente en el tema de armonización y en el tema incluso laboral y muchos otros, que impiden tomar acuerdos comunes por tratados y que es difícil escapar a esos tratados ya selectos desde un principio que han sido hechos para el capital y no para nosotros. Acabo diciendo que los refugios fiscales es un fallo del sistema, igual que muchos otros. Son fallos del sistema. Pero perdonad, estamos en un sistema que es liberalismo político, o tendríamos que estar, aquí estamos entre políticos, ¿vale? Y el liberalismo político tiene un principio fundamental que es la igualdad ante la ley. Y esto es la ley del Far West, porque el liberalismo político va por un lado y el liberalismo económico va por otro. Aquí todos comulgamos, y con el mazo dando, etcétera, etcétera. Pero el cinismo es bestial. Y acabo diciendo que, bueno, hay una campaña en curso, precisamente por la lista de paraísos fiscales europea, que pretende ser el principio de una campaña
para ir construyendo sensibilización ciudadana y tomando adhesiones en la ciudadanía en Europa es una primera acción, y esta primera acción consiste precisamente en negar esta lista de paraísos fiscales y exigir a través de los parlamentarios europeos que el Consejo y el ECOFIN den respuesta a las cuestiones que nosotros decimos. Y es que, efectivamente, es ingente que no se hayan dignado poner un solo paraíso fiscal europeo. Y, por cierto, hemos de llamarles, los paraísos fiscales europeos son para erradicar. Son para erradicar porque no tienen ningún beneficio para la humanidad, ninguno. Todo lo que traen son perjuicios. Y nosotros nos gusta llamar a los paraísos fiscales sistemas offshore extraterritoriales, que son sistemas que tienen unos sistemas jurídicos por los cuales la opacidad impide que las autoridades fiscales, policiales, de Hacienda Pública, etcétera, puedan entrar a defender a la ciudadanía. Gracias. Vamos a dejar que la mesa responda a estas preguntas. Vamos a intentar que sean respuestas cortas, así que podéis quizás elegir. Ernest, empezamos contigo. Sí, molt breument. A veure, jo crec que la tassa Google, que grava els GAFAs, és necessària en tant en quant grava una activitat nova que no està prevista en el sistema tributari tradicional. I, per tant, és important que hi hagi específicament aquest impost. Altra cosa és que això no s'utilitzi per no avançar en altres àmbits, que això hem tingut a vegades aquesta sensació. Com que hem fet el digital ja no fem res més. Aquest és el risc. Hem de fer el digital i hem de completar. Al final, crec que el projecte més ambiciós de tots els que hem dit és l'harmonització de les bases imponibles. Jo crec que això seria una revolució en la tributació europea i, per tant, d'acord, impost digital, però no oblidem l'altre. Sobre les teves reflexions, totalment d'acord. T'haig de dir que el 2014 tots els caps de llista érem homes i ens hem passat 5 anys debatent entre tios tot el dia a Brussel·les perquè tots els caps de llista dels partits catalans o les europees van ser homes. Espero que no es repeteixi perquè ha sigut francament vergonyós. Avui, afortunadament, tenim una dona aquí entre nosaltres que crec que és una de les majors expertes en fiscalitat que hi ha a Espanya i això sempre és un luxe, però la teva reflexió, que és totalment... És veritat, totalment encertada. I després, finalment, sobre la darrera pregunta que feia l'Antonio, no, els marcs generals. Jo crec que el marc regulatori general és el sistema tributari europeu. Estem construint un sistema tributari europeu. Aquest és el gran marc general més enllà d'una cosa o d'una altra. I, per tant, jo crec que el marc general europeu és que a poc la Unió Europea està construint aquest marc comú. I, finalment, per acabar amb el de l'Antonio, que sap que el Catalunya en Comú dona ple suport a la campanya que esteu llançant, a veure, jo crec que és bastant evident que avui en dia necessitem Unió Europea per mantenir un sistema fiscal viu. Això és evident. Els estats membres en aquests moments i els seus antics sistemes tributaris dintre de l'oceà de la globalització s'ofegarien. Cap estat membre per si mateix pot mantenir els ingressos fiscals que ha tingut en els darrers 50 anys per finançar el seu estat del benestar. Necessitem Unió Europea per fer això i per això és important construir aquest sistema tributari. Ara, és veritat, i tens totalment raó amb això, que nosaltres heredem una construcció del mercat únic i de la moneda comú que és nociva pels sistemes tributaris, perquè tenir una moneda comú i un mercat integrat i 28 hisendes competint entre elles, això és nociu pels ingressos fiscals dels estats membres, i això és una mala construcció de Maastricht, que Delors ja va advertir el 86 que passaria, que la moneda única i el mercat únic, si no venien acompanyats d'una harmonització en clau fiscal i pressupostària, no podria funcionar, i estem en aquesta batalla també, de corregir aquesta deficiència estructural que té la Unió i que ens ha portat molts problemes en els darrers anys. Jordi, Josep, si sois breves en las respuestas, nos dará tiempo también a una nueva ronda de preguntas. Quan es parlava d'harmonització pensem que no únicament és un tema a nivell d'Europa, a nivell de l'estat espanyol, el cas més clar ho tenim, diguem-ne, amb altres autonomies, en el cas de Madrid, per exemple, que no es paga un duro. Vull dir, és que realment l'impost de societats, la banda seva d'impost de societats és més baixa, impost de successions, transmissions patrimonials, clar, aleshores, això hi ha un trasbassament de riquesa d'unes comunitats amb unes altres. Per tant, a part d'Europa, pensem que inclús dintre de l'estat espanyol hi ha aquest tema de l'harmonització que s'hauria de tenir també molt present. Això que hem de marcar uns mínims a cada país, també s'hauria de marcar uns mínims a cada autonomia per evitar aquests trasbassaments transfronteres, diguem-ne. Penso que això també, l'harmonització comença per casa nostra.
No, compartir les reflexions que s'han fet i especialment, de fet, jo també quan vaig veure la taula, ja ho he dit, que no havia de venir jo, havia de venir el Jordi Soler, però és igual, el cas hagués estat el mateix. Per tant, crec que com a mínim que quedi palès que això és un tema que no toca, que no ha de passar. Amb les altres reflexions jo estic totalment d'acord. De fet, i se'n feia una sobre el marc regulatori general, no? Quan parlem de digitalització, quan parlem sobre els grans reptes que hem d'afrontar com a societat i com a societat europea i també a escala local i a escala més global, de la digitalització i la globalització de l'economia, com la governem, sobre com s'està precaritzant els llocs de treball i com afecta tot això al model de justícia social i al model de cohesió social, i la transició energètica. I aquí ens hem centrat més en temes de fiscalitat com a eina que ha de servir per poder afrontar aquests objectius. Però és evident, i de fet ho deia al principi, sense una coordinació de política monetària, política fiscal, que això ja no passa, i de fet l'harmonització el que hauria de permetre és coordinar millor aquestes dues polítiques, perquè una política monetària per una banda, una política fiscal per una altra banda, que a més ens fem la competència els uns als altres, lligat amb marcs regulatoris generals vagues, per dir-ho així, és evident que aquí la descoordinació dels tres elements és total. I una última només reflexió, que aquestes iniciatives crec que són especialment importants, especialment en el moment en què vivim, perquè ja estem veient Itàlia, França, Alemanya, Andalusia i el que vindrà, com l'extrema dreta va fent forat. I això ja ho vam viure als anys 30 i sabem què passa quan el liberalisme peca d'abusar del seu propi diguéssim, idea de benefici privat i com acaba això. Per tant, jo crec que aquí sí que és important, i sobretot des de les esquerres, que aquests discursos que hem fet aquí, que impulsem. De fet, estava repassant iniciatives que s'han... Jo al Parlament Europeu hi he estat un parell de vegades i prou, és a dir, però estava repassant iniciatives que han presentat l'Ernest Maragall, el Jordi Soler, el Josep Maria Terricabras en aquest mandat amb el grup parlamentari dels Verds ALE, i crec que és el camí a seguir, conjuntament amb, com s'apuntava en altres informes i altres mesures. Si des de les esquerres no treballem per canviar aquest model d'Unió Europea, és que ens enfonsarem amb Salvinis, amb Le Pens i amb Abascals, històries així. Per tant, només ficar la importància d'això sobre la taula. Mira, jo per dir alguna cosa una mica diferent, sí, perquè comparteixo les anàlisis de la taula, sobre la Unió Europea i el paper que ha tingut la Unió Europea durant les darreres dècades en com tenim el nostre sistema fiscal. Comparteixo i no el que s'ha dit, en el sentit de dir, per una banda, sí, és cert que la Unió Europea a finals dels anys 80 va decidir, que es va materialitzar en Maastricht a principis dels 90, va decidir posar l'èmfasis en el mercat comú i no ha fet el pas suficient per la unió política o unió social, unió fiscal que voldríem. Cert, i que hi ha deficiències greus sobre l'estructura de la moneda única, que no té eines que hauria de tindre i que hi ha normes que tenen a veure amb una ortodoxia econòmica que és ideològica. Dit això, estic d'acord, hi ha molts països dins de la Unió Europea que tenen sistemes tributaris justs i hi ha molts països que tenen sistemes tributaris que no són gens justos. I no és culpa de la Unió Europea. És a dir, perquè si no acabem tendint a responsabilitzar la construcció europea de coses que no ho són. Sincerament, hi ha països nòrdics que tenen una pressió fiscal elevadíssima, la més alta del món, que tenen sistemes de redistribució que són els més alts del món, que tenen el millor estat del benestar que mai hagi conegut la humanitat, i està dins de la Unió Europea. Per una banda. I després tenim pràctiques absolutament denunciables i abusives. Abans he parlat, tax ruling, Irlanda, Luxemburg, Holanda... És a dir, que la Unió Europea, home, no, mira, tampoc exactament. Hi ha coses i problemes de la Unió Europea, però té a veure molt amb les decisions que han pres durant les últimes dècades els països i com s'han anat configurant els seus països i què han anat fent també els seus electors quan arriben les eleccions. Jo crec que també és una cosa a tenir en compte. I després, un altre element que s'ha sortit als comentaris, que jo estic molt d'acord, sobre el tema de la predistribució, que hem parlat molt de
impostos i després això haurien de servir per redistribuir. Però és cert que una de les conclusions que tenim ara al voltant de la desigualtat és que per molt que redistribuïm, si tenim un mercat que de per si genera aquestes desigualtats tan extremes, és molt difícil redistribuir prou. Hem de redistribuir més i millor, i això es fa mitjançant els impostos, però hem de generar un creixement que ja de per si reparteixi millor els seus beneficis, no? Perquè si no és impossible volcar aquestes asimetries que el mercat genera de per si. I per això, en termes d'igualtat d'oportunitats i predistribució, és a dir, distribució abans com es generen els recursos, és on s'hauria també de posar l'èmfasi, perquè durant dècades sempre s'ha dit no, creixem per després redistribuir, i això, aquest paradigma canvia, no? I una de les coses que més es diuen, jo crec que amb bon criteri, és que no només, no és que haguem de créixer per redistribuir, sinó que fins i tot ara hem de redistribuir per créixer. És a dir, una societat més equitativa també és més saludable en termes econòmics. María. Gracias. Bueno, yo también por intentar aportar algo nuevo, aparte de que coincido con él, que el progreso evidentemente no está bien distribuido, decir que Ciudadanos como partido europeísta y que trabaja por la unidad o confía en la unidad y en definitiva en la igualdad, entiendo perfectamente el desencanto de la Unión Europea y todos los problemas que tiene y todo el avance que tiene. En definitiva, fue un gran fracaso la crisis del 2008, no nos vamos a engañar. La gente confía en una serie de técnicos, en una serie de gente que teóricamente manejaba el dinero y era la que nos iba a dar garantía. La gente se despreocupó, que no iba a pasar nada con China, que no iba a pasar nada con diferentes elementos, y al final sí que pasa, ¿no? Pasa y hay una gran crisis, y no solamente hay una gran crisis, esa gran crisis hace que la indignación todavía sea más grande cuando te das cuenta, ¿no?, de que el rescate al final quien lo paga son los de siempre, es decir, el sistema es como una doble moneda, cuando sale cara se lo lleva uno y cuando sale cruz también lo pagamos entre todos. Por lo tanto, y además hay un tema tecnológico que está cambiando, que hay puestos de trabajo que no van a seguir continuando como están, con los avances tecnológicos y con todo lo que tenemos entre manos, y habrá que adaptarse. Por lo tanto, es muy legítimo esa desesperación y esa culpabilización, en cierta manera, de la Unión Europea. Pero, por otra parte, también entiendo que es el mejor mecanismo que tenemos. Es decir, la Unión Europea, ir por libre no tiene sentido. Lo que hay que seguir es avanzando en esa línea, en hacer una Unión Europea fuerte. En este sentido, estábamos hablando de propuestas concretas. Es necesaria esa armonización fiscal para que no haya competencia desleal entre países. Es necesario avanzar en la lucha contra el fraude fiscal. Yo entiendo que también será necesario avanzar porque el Parlamento Europeo también tenga más peso, porque allí en definitiva es donde están las personas que han elegido directamente los ciudadanos. También pienso que habrá que avanzar en que la Unión Europea tenga un presupuesto que le permita intervenir e invertir en un momento dado para estabilizar la economía y para contribuir a proteger en definitiva de las crisis a los ciudadanos. Por lo tanto, yo la reflexión final que hago es esa. Evidentemente tiene muchos problemas, pero la solución no es ir atrás, mirar al pasado, como decían los ingleses en el Brexit, retomar el control, ir atrás, ¿no?, sino es mirar al futuro y poner los elementos encima de la mesa para poder generar los cambios necesarios, ¿no? Me hacen señales urgentes por todos los lados de que nos estamos yendo de tiempo. Vamos a recoger solo 2 preguntas más. Una aquí, por favor, ser breves. Luego les pedimos brevedad a ellos també. Serà molt breu, molt breu. Heu parlat dels impostos sobre la riquesa, però no m'ha quedat clar si es pretén també una harmonització a nivell europeu. Vull parlar del patrimoni, però sobretot vull parlar de l'impost de successions. A mi em sembla que és un dels impostos més adients perquè grava uns ingressos generats sense esforç i sense risc. Mentre que estem parlant molt de gravar empreses que com a mínim tenen risc. Per tant, m'agradaria molt que em diguéssiu la vostra opinió sobre aquest tema. Pregunta clara i directa, muy bien. Sí, hola, bona tarda. Sí, jo anava també amb aquesta línia, perquè sempre tenim tendència a buscar un dolent, no? Llavors, jo preguntaria si s'estan explorant altres formes d'imposició, perquè jo tinc aquí informació sobre, per exemple, d'Austràlia i Nova Zelanda, que quasi tots els impostos van sobre la terra que un ocupa.
O sigui, sobre els valors no guanyats, va una mica en el que va apuntar aquest senyor. Llavors alliberen el treball, llavors els països tenen suficients diners per recaptar per les despeses públiques. Perquè potser que ens estem capficant molt en perseguir les empreses, perquè, per exemple, un senyor aquí abans parlava d'Amazon o de Google. A nosaltres, quan ens pregunten quan guanyem, què fem? No diem mai el que guanyem. Tothom ens ho amaguem, no és una cosa humana. Llavors, la meva pregunta seria si s'estan explorant altres sistemes tributaris per no perseguir precisament la riquesa. Gràcies. Ja està, no? Deixa'm dir una cosa, solament. No, deixa'm dir solament una cosa. Que veiem, els que hem sigut assalariats tota la vida no podem amagar res. Per tant, diguem-ne, això que Amazon ho amagui ho poden fer. Nosaltres, que tota la vida hem pagat, hem estat amb un salari, hem pagat el 100% d'impostos. I aquesta és la gran diferència, que l'IRPF, els assalariats hem pagat cada cop més i, en canvi, diguem-ne, les empreses, on més les empreses, els empresaris que han tingut mitjans per poder, diguem-ne, desviar els ingressos a través de les pròpies empreses o altres mitjans que en tenen, que hi ha moltíssims, clar, no paguen ni de bon tros el que haurien de pagar. Per tant, és un tema, l'harmonització és fonamental, si no, això és la justícia distributiva. Per tant, diguem-ne, jo no sé a nivell d'Europa si es farà o no es farà, però el concepte d'harmonització és fonamental, perquè si no, el que deia abans, és diferències entre països, inclús a nivell de l'estat espanyol, entre autonomies, i això no pot ser de cap manera. Jo crec que hem centrat molt les empreses, les grans empreses, perquè és qui té la facilitat de moure les bases fiscals. És a dir, i fico un exemple d'un impost local, l'IBI. L'IBI és que no el pots moure, el pagues sobre on està l'habitatge. Per tant, això no tindria sentit que ho harmonitzéssim a nivell europeu, perquè és que, evidentment, també creiem en l'autonomia local i creiem en altres conceptes. Per això hem fet, crec, molt més èmfasi en els impostos sobre les grans empreses, perquè és aquesta facilitat de mobilitat de bases fiscals el que et permet que Amazon pagui menys impostos que el comerç d'aquí al costat de l'eix comercial del Forpienc, desconnexió no és comercial del Forpienc, però sí és. I jo he fet molt d'èmfasi en els impostos de riquesa i patrimoni durant les intervencions, ho he intentat fer, però crec que no té molt sentit regular-ho a nivell europeu, sinó que el que hem de regular a nivell europeu és que allà on hi ha la riquesa és on s'ha de pagar. Per tant, i llavors, a partir d'aquí, sí que és a nivell més local on podem, i fico per exemple l'exemple de l'IBI, perquè em sembla que és un cas molt que s'entén molt bé, vaja. No, molt breument, potser per respondre a la primera pregunta, jo estaria encantat que hi hagués una harmonització a escala europea de l'impost de successions, un impost que estic totalment d'acord amb tu, s'ha de defensar amb ungles i dents, perquè la no existència d'aquest impost és el contrari d'una societat meritocràtica. Per tant, em sembla un impost fonamental. Tenim un problema amb aquest impost, en aquest cas, en el marc de l'Estat, que és que tenim, clar, hi ha comunitats autònomes que l'eliminen i això provoca moviments de patrimoni, ja ho sabem, això, i això és un problema, ho hem de veure. I llavors hem de veure de quina manera ho arreglem i jo, si la cosa fos una harmonització a escala de la Unió Europea, estaria encantat. I després, per acabar, només en el debat aquest que estàvem tenint sobre si el disseny de la Unió Europea és o no és danyí per les estructures fiscals, jo crec que en el fons no costa res reconèixer que d'alguna manera sí que ho és. La Unió Europea és la solució en matèria de fiscalitat. Això és així, va per davant. Sense Unió Europea no hi ha solució a tenir un sistema tributari just, etc. Però és veritat que la participació d'un país en un mercat únic, amb una moneda única, sense harmonització de fiscalitat, posa a cadascun dels països en competència en els seus tributs. I després hi ha països, té raó el Jaime això, que no han sucumbit a aquesta pressió i han mantingut uns sistemes tributaris alts. Però és veritat que estructuralment el disseny que tenim en aquests moments és un disseny que provoca una pressió de tots els estats membres de la fiscalitat a la baixa. I això ho hem de corregir. I una manera de corregir-lo és la batalla per trencar l'unanimitat. Això ho corregirem quan trenquem l'unanimitat. Quan trenquem la regla i el mètode comunitari s'imposi en aquesta matèria, llavors serà la manera en què començarem a avançar de veritat. Sí, jo estic d'acord amb les coses que s'han dit
Ara jo afegiria elements. Primer, que la discussió d'aquest matí i el treball que fan la gent que esteu aquí, l'entitat, és rellevant perquè posa el focus en la fiscalitat, que és un tema que no és fàcil ser capaç de mobilitzar-se i enviar un missatge en termes de mobilització i influència política. I a més, és un tema amb una enorme rellevància en termes de distribució i de poder. Fiscalitat són recursos i és com les societats decideixen repartir o no aquest poder i aquests recursos. I crec que les campanyes, les discussions, els espais com aquest posen el focus en un tema que no és fàcil que es posi i que és important que el posem. Segon, ha sortit el tema de l'impost de successions, que és veritat, hi ha una pràctica, i a més jo diria, aquí hi ha una pràctica lleial dins del marc de l'estat espanyol i si es vol evitar aquesta pràctica el que s'hauria de fer és intentar harmonitzar a nivell espanyol, que vol dir tenir un impost espanyol sobre això. Així és com es podria combatre la competència de llei entre uns i altres. Jo estaria molt d'acord amb que hi hagués una harmonització europea, però crec que aquí estem encara lluny i com bé s'ha dit és l'impost més liberal de tots, literalment. És l'impost més liberal de tots. I ho hem vist ara, per exemple, sense entrar tampoc en això, però el nou govern d'Andalusia l'ha tret per als patrimonis de més d'1 milió d'euros, per les herències de més d'1 milió d'euros. I aquí estem. I crec que sembla raonable que ho fem. I en tercer lloc, i per últim, a nivell europeu hi ha una sèrie d'iniciatives que es poden fer, jo estic d'acord, hi ha unes lògiques derivades de la interacció del mercat comú que et poden empènyer a la baixa. Crec que també aquestes lògiques existeixen pels països que no estan dins de la Unió Europea, és a dir, tenen a veure també, és veritat que de forma accelerada per la Unió i el mercat comú, però tenen a veure també amb la globalització i l'apertura a mercats internacionals. No hi ha cap país al món que no sigui permeable a aquesta lògica, però que la solució passa perquè dins de la Unió Europea tinguem mesures cap endavant en aquest sentit. I hi ha propostes en aquest sentit, la Comissió Europea les ha posat, la Unió Europea les ha posat, el que cal és una correlació de forces, és a dir, electors que votin governs i votin majories als parlaments, també al Parlament Europeu, que sigui favorable a que donem passos cap endavant en termes d'una fiscalitat justa que només es podrà construir a nivell europeu. Gracias, María. Igual tienes una visión un poco diferente. Sí, bueno, en principio, como decía antes, los impuestos son un medio en sí, no un fin. Evidentemente deben ser progresivos, pero que no acaben pagándolos de siempre la clase media y trabajadora. Desde Ciudadanos defendemos la eliminación del impuesto de sucesiones, evidentemente. Lo consideramos un impuesto injusto en ese sentido, que penaliza el ahorro. Y por lo que comentaban de las grandes empresas, de centrarse en las grandes empresas y en esas transacciones económicas, evidentemente ahora donde hay más recorrido en esa recaudación necesaria para garantizar el estado de bienestar son en ese tipo de transacciones, sobre todo en ese tipo de transacciones y también en lo que sería en el fraude fiscal y son las líneas a continuar. Por lo tanto, esos son los temas importantes que va a haber, entiendo yo, en los debates de la Unión Europea, más allá del debate de favorecer a la innovación y la inversión para generar puestos de trabajo de calidad, que en definitiva también la manera de garantizar las cosas es que la gente tenga un trabajo de calidad, un trabajo digno que le permita ganarse bien la vida, ¿no? Y en ese sentido ese sería el tema. Gracias. Bueno, aquí cerramos un poco esta mesa. Han salido muchos temas. Lo que sí nos queda claro es que en la agenda europea hay ya muchas iniciativas. Depende también de los grupos políticos que estas iniciativas vayan adelante, pero también depende de los estados en los que también están muy presentes en todo este debate europeo, que las iniciativas continúen. El Parlamento Europeo ha venido actuando, teniendo un espacio muy importante de actuación con unas comisiones de investigación que se han ido creando al hilo de los distintos escándalos. Para mí
mí es curioso que estas comisiones de investigación existan, es positivo, pero no es una comisión permanente porque los partidos, los grupos políticos todavía no se han puesto de acuerdo para que haya una presencia permanente de investigación de estos escándalos y de lucha contra el fraude fiscal dentro del Parlamento Europeo. Sí que hay muchas ideas, pero aún todavía diferencias en cómo abordarlo. Es fundamental que todos los grupos apoyen estas iniciativas y que realmente pongamos en marcha los mecanismos para construir esa Europa más justa también desde lo fiscal. Muchas gracias a todos. No està mal, no està mal. De 2 minuts, us demano això, aquells 2 minuts addicionals, qui pugueu, i ja de marxar, evidentment, marxeu. Jo tenia la tasca, em dic Lluís, estic a la plataforma, com altres persones que heu vist aquí, tenia la missió, l'encomanat de fer la relatòria. El resum, no?, del que s'ha dit. Bé, l'autèntica relatòria us la trobareu a la nota de premsa, no anem a dir així tot el que avui hem escoltat, tot el que ha passat, però 4 idees sí que ens agradaria compartir com a tancament. Sí? Se'ns sent bé? Sí. No. Jo em sento més a gust sense però perdona, però hi ha la gravació, si pots agafar el micro. És que... Que sí, que agafis el micro. És que si no, no queda... Ara hauré de baixar el to perquè us en sortiré, si no. Vale, hem vist que obria la jornada en Xavier Antich, i ha fet reflexions molt potents. Ell ha vingut a aixecar el cerrojazo que a vegades hi ha al voltant de la fiscalitat. Deia, ostres, la fiscalitat la veiem com un concepte molt elevat, a vegades segrestada pels especialistes, les institucions públiques, i ha fet una reflexió ètica àmplia en què venia a dir-nos, a veure, fiscalitat és una forma de combatre desigualtats, de defensar la igualtat, i això ho fem sobre coses que és possible canviar. Sembla molt obvi, però és molt interessant el que ens deia Xavier Antich. Hi ha coses que es poden canviar perquè no són fets naturals. Ho han fet persones i ho poden desfer persones. Jo m'he quedat amb aquesta idea de la xerrada que ens ha fet el Xavier Antich. Després hem vist que la fiscalitat tan tècnica, aquest concepte tan simpàtic, pot entrar a vegades en intersecció en camps com l'art. Hem vist amb l'experiència de l'Escola de la Massana que es poden fer il·lustracions, que es poden fer expressions artístiques que facin denúncia. En anys anteriors ho havíem aconseguit a través del teatre, amb la participació del Forn de Teatre per Tothom i actuacions aquí en viu, a la jornada ciutadana. Doncs ara ho hem aconseguit amb arts plàstiques, pictòriques, com és l'Escola de la Massana. Del segon bloc també em rescato que la fiscalitat és un tema que ens queda lluny, conceptualment, lluny a nivell de regulacions, la prova la tenim a la taula que hem viscut ara, hi ha moltes coses que es decideixen a Europa, però n'hi ha d'altres que es decideixen a nivell municipal. I aquí és on ens han explicat els companys que estem a punt de publicar un informe amb més de 60 mesures que són possibles, ens en recordem del que deia el Xavier Antich, és que hi ha coses que es poden fer. Més de 60 mesures per tenir una fiscalitat municipal més justa. Els marges d'actuació no són molt grans, però hi ha marges d'actuació i s'han d'aprofitar. També hem disfrutat de l'explicació del Xavier Martínez, que ens recordava els continguts d'un informe, que és l'informe Estrella, que hem generat aquest any des de la plataforma, que parla dels beneficis fiscals. Fiscalitat no és només contribuir, fer un pagament d'impostos. Fiscalitat inclou algunes excepcions. Sí, hi ha una regla, però a tu t'aplico una excepció i, per tant, tens un benefici fiscal. El que ens deia el Xavier és que, com a resultat de l'estudi que hem fet, hi ha molts d'aquests beneficis fiscals que, teòricament, hi haurien de ser, perquè el vetllen per un bé superior a la recaptació. Doncs ell el que ens comentava és que molts d'aquests beneficis fiscals no estan ben justificats. No està clar que aquest favor fiscal acabi tenint com a contrapartida un benefici global per tots. Després ha vingut la pausa cafè, hem pogut parlar entre molts, que no ens veiem habitualment, i és quan la Susana obria l'espai d'aquesta taula
amb una composició de 100% homes. Aquí és una reflexió que des de dins de la plataforma ens la van fer també. Nosaltres no tenim control sobre quina és la persona que ens envien des dels partits polítics. De fet, vetllem sempre perquè hi hagi una composició, si no paritària, que s'hi apropi. De fet, en el nostre manifest tenim denúncies sobre algunes mesures fiscals vigents avui que contravenen la igualtat de polítiques de gènere. Hi ha impostos que graven més a les dones que als homes, comparativament, i ho tenim en el manifest. Sí? Susana. Lo que decías, tenías toda la razón. En el trabajo que hacemos en la Unión Europea nos encontramos casi siempre con que son hombres los portavoces y mujeres las que son las asesoras que están trabajando detrás. Algunas algunas no, muy potentes todas, de los grupos con los que yo trabajo, pero es casualidad realmente encontrarnos con muchas más advisors, asesoras que son mujeres y muchos más cabeza de lista que defienden estos temas que son hombres. Así que bien que lo hayas levantado. I per completar capítol sobre la teva intervenció, recollim totalment d'acord lo de les ampolles de plàstic, però és que no saps bé fins a quin punt és un contrasentit. Entre les entitats adherides i que formen part de Plataforma Fiscalitat Justa està Ecologistes en Acció. O sigui que no té ni cap ni peus que tinguem les ampolles de plàstic. El que passa és que l'organització d'una jornada a vegades fa aquest tiris a la comoditat i ho apuntem. A veure, sobre la mesa de polítics que s'han dit, hi ha una idea de fons que la recullo, és copiada d'una aportació del Miguel Ángel Mayo, que avui no el tenim aquí, membre de la plataforma, que diu, a veure, si és que la Unió Europea ja va ben encaminada en la lluita contra la injustícia fiscal, la direcció és bona i posem per cas, imaginem-nos que estem aquí, al Fort Pienc, i que la nostra meta és arribar al Tibidabo. Ja tenim una bona direcció, el problema és que som una tortuga. O sigui, anem molt a poc. Ens han explicat moltes coses. Sembla que hem d'estar contents que en aquest últim mandat, ostres, s'ha publicat una llista consensuada de paradisos fiscals. Sembla que anem camí sobre aquest esborrany millorar-ho, afegir altres criteris, que no sigui només transparència, que sigui també un criteri de fiscalitat justa, que no hi hagi competència a la baixa. Bé, tot el que hem sentit. Hi ha hagut una cosa, amb això és amb el que jo tanco, el que és el resum relatòria de continguts, que ha dit algú de la mesa, que és... No tot està a la mà dels organismes de la Unió Europea. La Susana abans ens deia hi ha coses que estan en mans dels propis estats. Però el que ens deien a la taula és no tot està en mans dels organismes de la Unió Europea. És que hi ha coses que estan en mans dels votants. En recordem-nos-en, quan anem a votar, que estem delegant un vot que després té conseqüències. Penso que és molt important això. Podem demanar raons, però si ens equivoquem amb el signe del vot, estem com deslegitimats al final. Agraïments. Bé, persones que no s'han vist aquí, com la Roser, que estava ocupant-se de l'espai de cures. Gràcies, Jordi, per la filmació. Gràcies al Fort Pienc i a tots els voluntaris que han vingut, que han fet possible la jornada. Gràcies als assistents. Gràcies també per les aportacions econòmiques voluntàries, si són possibles, que podeu fer perquè tot això té uns costos, petitets però s'han de cobrir. I recordar-vos a tots, m'imagino que ho sabeu, que Plataforma per una Fiscalitat Justa és un espai obert. Formem part d'aquesta plataforma entitats, però també persones a nivell individual, que ens inquieta el tema fiscal. Molts no som experts, alguns no hi entenem ni un borrall, però es poden fer coses. Ens organitzem entre nosaltres i organitzem actes com aquest, ajudem a redactar informes, a vegades sortim al carrer i fem alguna acció de pressió directa. Ens reunim el segon dilluns de cada mes al carrer Casp amb Roger de Llúria i tenim una pàgina web, som a Twitter, som a Facebook. Us convidem a afegir-vos o com a seguidors o com a membres actius de la plataforma. Moltíssimes gràcies per aquests 4 minuts de pròrroga que ens heu donat. Fins la propera. Merci.